Y red, yo voy a decir que no estaba en la previsión. Sí. Yo te voy a contar, yo no. Al doble per l'aprovació d'aquest reglament, en primer lloc perquè des del nostre grup havíem ja de passar ara dels actes al llarg d'aquests 3 anys i mig, havíem insistit fins a 3 vegades en què s'aprovés, i en segon perquè he tingut la fortuna personal de participar en el temps que he estat en política, primer en la modernització de l'Ajuntament de Castelló, on vaig coincidir en moltes coses amb l'actual president de la Diputació, dels reglaments, etc. i he tingut la fortuna també de viure aquests 3 anys i mig canvis organitzatius en esta Diputació, amb un nou reglament orgànic en el seu moment. Aprovarem avui l'ordenança d'administració electrònica i ara este reglament de participació ciutadana. És veritat que no és el reglament que nosaltres haguem volgut al 100%, no sabem exactament on voldríem. És veritat que en el seu moment ja ho vam intentar en el reglament orgànic, vam presentar una proposta que nosaltres creiem que era molt important, que anomenàvem ESCO 28, que en aquell moment no va tindre el suport de ningú, ni del Partit Popular, que va dir que no li trobava encaix legal, i el Partit Socialista, que la va revisar i la va reconvertir en una cosa molt diferent del que nosaltres havíem proposat. Però en qualsevol cas entenem que és un importantíssim pas endavant respecte a com estàvem i suficientment satisfactori, en tant que almenys les nostres propostes han sigut admeses. Al final el consens ja és ben bé això, que ningú no guanyi perquè ningú no perga. Per tant, jo crec que enviem avui un missatge a la societat que també és important, i és que quan volem, ne sabem i podem. Gràcies. El que volia dir, i no esperava començar d'aquesta manera, és que els 25 encetada la convocatòria d'avui ens han arribat les respostes a les preguntes que el meu grup va formular ara fa un mes. Vull dir, si el tema que ens ocupa, més enllà de les formes que s'han utilitzat, han sigut correctes, senyor Sales, i més enllà del contingut literal, del tema literal,
convivència, la participació. En definitiva, jo voldria també invocar un concepte, el de la lealtat, no?, a l'adversari, a l'oposició. Pues, la d'avui és una nova mostra d'un cert menyspreu a les regles del joc, de que tu preguntes i no te contesten en el moment, no sé exactament per què, però te contesten al cap d'un mes quan ja ha començat la sessió plenària. No? És un mal símptoma, perquè al final, si tot és retòrica i no hi ha fets, pues, la veritat que avui el meu partit no trencarà res, però no, alegrement no ens sumarem a emetre cap missatge de màxima harmonia en algo que després de 3 anys i pico i escaig, després d'haver contribuït de manera jo crec que decisiva en la incorporació d'un escrit de 8 punts en la reforma del reglament d'esta casa, que tot el que s'ha modificat té el remite del grup socialista, experimentada la pràctica, pues la veritat és que vull afirmar que per un costat va la retòrica i la bona voluntat d'alguns i per l'altre, en definitiva, va l'experiència concreta que és manifestament millorable. Mire, en mesura de, en l'àmbit de la participació ciutadana, l'experiència històrica del PP, això sí que és manifestament millorable. No? Hi ha hagut molt de manipulació, hi ha hagut molt de pràctiques que estan molt lluny del respecte a la societat civil. I això és un episodi que voldríem que quedara definitivament enrere. Nosaltres avui mostrem una certa incomoditat perquè les aportacions que de manera, bueno, pues en lealtat, en correcció, varen fer en alguna sessió prèvia de Junta Portaveus, pues no s'han incorporat especialment. Lo de l'escó 28, és a dir, la possible participació d'un representant de la societat civil atenent a una qüestió que fora estudiada, que fora plausible, que fora pertinent, que fora pues, obrir una finestra d'oxigenació democràtica i de feedback de la institució amb la societat, que pogués participar directament un alcalde d'un poble que vulgui tindre interès en expressar-nos a nosaltres com a ajuntament d'ajuntaments el que vol, pues, tot això continua pendent. Tampoc hi ha hagut incorporació d'una qüestió que per a nosaltres és molt important i és la possibilitat de crear un consell assessor consultiu independent i autònom de personalitats de l'àmbit de la cultura, de l'economia, de l'empresa, del deport, de la societat civil, cultural, etc. de la província, per tal de chequear d'una manera independent la qualitat democràtica, el modus operandi de la casa. Això van passant reglaments i anem perdent aquestes oportunitats i nosaltres tampoc estem disposats indefinidament a anar aprovant documents que renunciem a autèntiques transformacions positives del que és en majúscules la transparència i la participació. I si es parla de transparència pues, o d'un concepte d'un dels epígrafs del reglament d'avui, senyor Moliner, parla de derecho de audiencia. Jo vull confrontar de nou la retòrica en els fets. Vostè sap que, per cert, avui és un dia important perquè se troben en el Comitè de Peticions del Parlament Europeu denunciant els projectes contra el fracking en la nostra província, la plataforma antifracking de les comarques de Castelló. Vostè sap que li han demanat moltes vegades cita, moltes vegades vindre aquí a explicar-li la seva versió de les coses i vostè no el rep. ¿Cómo hemos de interpretar un epígrafe que parle de derecho de audiencia? Vull dir, si un tema tan trascendental, tan sentit per la societat i els alcaldes i les associacions, que això també té que vostè mostrar algun tipus de sensibilitat, li demanen parlar amb vostè i vostè descarta aquesta possibilitat en democràcia. La meva pregunta ara, sense voldre ser osat, seria qui es pensen que són vostès per a no rebre a aquesta gent? Avui estan en Europa i es reben a tot arreu, menys en aquesta casa, en els últims temps. No? Vull dir, això a nosaltres ens provoca una certa percepció d'una bipolaritat en el que és la retòrica, els documents que fan i la vida real. No? El tema de la transparència. En el 2015 es tindria que aprovar en tota l'arquitectura institucional d'Espanya reglaments per la transparència, perquè és una llei marc de l'Estat de finals de 2013. Aquí no estem avançant adequadament en aquesta direcció i ja estem en el 2015.
per què no avançar aquesta feina, no? I per què no ajudar a tots els municipis de la província de Castelló que no tenen musculatura tècnica i recursos per a fer-lo, per a que s'adapten a les noves fórmules de transparència que la societat ens demana. Eixa seria una bona diputació, la diputació que ajude a tots a ser transparents, no que se queda en retòrica endogàmica pròpia que després tampoc complís, exemple espectacularment eloqüent, el del fracking, no? Que a més avui és especialment notícia. Vull dir que si avui parlem, si avui parlem dels valors de la participació i de la transparència, jo i este grup que represente volem fer unes consideracions per a efectivament poder tindre tots els elements de valoració abans de votar. I transparència, i acabe, transparència seria conèixer, perquè si en un passat no era així, totes les institucions estan canviant a cops de reivindicació ciutadana i de que la societat ens ha passat al davant i vol molt més transparència, d'acord? No parlem del passat, però és que avui, en viu i en directe, estem veient que tenim que descobrir, quasi d'amagat, les condicions del contracte, per exemple, d'Aerocas i La Valent, que és una vergonya absoluta. Per què no han considerat vostès que això és rellevant? I ho han explicat. Vull dir, jo crec que no són prou transparents, no? Per tant, en aquest marc de poca transparència o de dubtosa transparència o manifestament millorable transparència, avui ve un reglament de participació ciutadana i tal. No està ni l'ESCO 28, ni el comitè independent que volíem, ni algunes consideracions que es varen fer l'altre dia en tota la prudència del món. Per tant, avui ens anem a abstindre d'esta manera tan raonada com hem intentat expressar fa un moment. Gràcies. Senyor Sales, té la paraula. Gràcies, senyor president. Per un moment, senyor Colomer, no sabia si anaven a abstindre o anaven a votar que no, perquè dona del to de la seva intervenció. Però, bueno, en qualsevol cas, vull agrair als dos grups polítics la participació, tant les aportacions com la voluntat d'arribar a acords, que en alguns casos efectivament ha estat possible, com les aportacions que ha fet Compromís, i en altres, en alguns matisos, no ho ha estat, però jo espero que puguem continuar treballant per aconseguir-lo. Efectivament, en la qüestió de l'ESCO 28 vam estar plantejant que presentava alguns problemes d'encaix, que si seria possible inclús més propi del reglament orgànic que del reglament de participació, a la qual cosa no vull reproduir així la conversa que va haver, però el senyor Nom de Déu, que ho ha dit així ara també, diu, home, vau votar que no contra l'ESCO 28, quan se va presentar al plenari el grup socialista i ara el presenteu en participació ciutadana com a líders vosaltres de l'ESCO 28. Això li ho dic jo, però li podria estar dient perfectament el senyor Nom de Déu. I respecte a la qüestió de la plataforma independent, pues va plantejar dubtes, però va plantejar dubtes no només a nosaltres, també al senyor Nom de Déu, que, bueno, que tindre un òrgan independent que estiguera fiscalitzant als representants legítims escollits per als ciutadans, pues, tenia un problema d'encaix realment complicat. Però, bueno, en qualsevol cas, a banda dels agraïments obligats, que jo crec que noblesa obliga, però aquí verdaderament jo vull estar agraït, evidentment, és a la participació que han fet les federacions d'associacions provincials que representen veritablement els veïns i veïnes i que han recolzat en tot moment este procés. Perquè este procés entenem que és un pas decisiu per a la transparència amb l'aprovació d'este reglament. Un reglament que possiblement sigui millorable, però que en estos moments, torno a dir, és un pas decisiu per a la transparència. El president Moliner, des del primer moment de la seva investidura, en el propi discurs de la investidura, va assegurar, va afirmar, va presentar davant de tots els ciutadans que volia un palau de cristal. I totes i cadascuna de les accions d'aquest govern provincial, i també entenc que tots els debats que ha tingut aquesta corporació, han anat encaminats a aconseguir precisament aquest palau de cristal, aquest govern més obert, més transparent i més participatiu. Un govern provincial i una corporació provincial que tinguera una major identificació entre l'elector i l'elegit, perquè entenem que ahir radica, i en això estem d'acord tots, evidentment, l'essència de la democràcia, una identificació que els polítics hem anat perdent amb el temps i que hem de recuperar
per a que no se pervertisca esa essència del contracte social entre els electors i els elegits. I per això el president Moliner ha emprès sempre totes les reformes necessàries per fer efectiu ese contracte social entre els administrats i els administradors de la cosa pública. Els ciutadans, efectivament, ens estan demanant un canvi substancial en el que prime el coneixement dels representants, la seva identificació i la seva proximitat des de la seva condició de paisanatge i la seva fiscalització dels assumptes que es toquen, perquè les societats evolucionen, les societats maduren i exigeixen elles mateixes un major protagonisme i una major proximitat en la seva història. I ahir, evidentment, crec que esta corporació, amb l'aportació de tots els grups polítics i este govern provincial, està perfectament implicat i en aquest procés, i esperem que en aquest procés puguem continuar treballant en un futur per aprofundir i millorar-lo. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sales. Senyor Andreu. Gràcies, senyor president. Dos brevíssims comentaris sobre dos conceptes que necessiten en el debat. El de sumar-se alegrement. El meu grup no se suma alegrement a res, se suma responsablement a un reglament que, a més, és veritat, consultats amb les federacions els sembla raonable i, sobretot, m'interessa consultat i avaluat en la sectorial de participació ciutadana del meu partit, no només a nivell local, sinó a nivell de país. Li sembla que, efectivament, no és exactament, com he dit, el model que nosaltres voldríem, però que té avanços considerables. I segon concepte que he cit és el de la lleialtat entre els grups. No me referiré a l'ESCO 28, però no resulta cert dir que totes les aportacions que apareixen en el reglament tenen el remite del Partit Socialista, no és cert. Algunes d'elles tenen les del nostre grup i per això precisament nosaltres votem a favor. Senyor Colomer. Sí, moltes gràcies. Breument, no, jo del reglament d'avui, des de llavors aportacions nostres, només ne veig una, i ahir sí que ja reconec que les aportacions que ha fet el Compromís no és la nostra història, s'hauran arreplegat. De nosaltres només hi ha una de les vàries que vàrem fer. Concretament és que si el Consell de Participació ha de conèixer del pressupost anual de la Diputació, vàrem dir, entre altres moltes coses, que fora en temps i forma per a poder opinar. I això crec que s'ha arreplegat raonablement, però bueno, és l'única aportació. Ahir no traurem cap pit al respecte, perquè en general ja he contextualitzat el per què nosaltres no estem per la labor. I el de l'ESCO 28, si ara és un tema del reglament orgànic, quan vàrem discutir el reglament orgànic vam perdre el tramvia o el tren i ara el tornem a perdre, i jo crec que ara sí que era una bona oportunitat per esforçar-nos un poc en més i per a no fer algo certament rutinari, sinó tampoc entre la rutina i l'osadia té que haver un punt d'intersecció on tu tingues la percepció de que has innovat algo, de que has transformat, que has obert portes i finestres. I la transparència, i que des de que està el senyor Moliner és un palau de cristal, pues jo la veritat, si en la setmana de Fitur que van a vendre a los cuatro vientos el tema de l'aeroport, que és un fet instrumental per al turisme, ¿vale?, que van a vendre el tema de l'aeroport, que no han considerat rellevant mai, sinó que sempre han fugit a este portaveu i d'aquest grup, li han fugit el debat de saber coses sobre l'aeroport i que ens tinguem que enterar que regeix un contracte tan fosc i tan, diguem, de greuge comparatiu en el conjunt del teixit empresarial de Castelló i tan a favor de la concessionària de la Valent, que això no ho hagin volgut explicar mai, quan és l'obra, segons vostès, i esta setmana ho va posar de manifest clarament, més important, transcendental i revolucionària de la província de Castelló, quan, si ho sabien, han callat, i quan els hem preguntat, han callat. A mi no me parlen de Palacio de Cristal. Serà de cristal quan es donarà la gana, però quan i consideraran de cristal irrelevant el que voldran, però els temes importants, els temes milionaris, els temes de pressupost públic, els temes que la majoria considerem d'interès, en això s'han atrinxerat en la foscor. Per tant, de transparència no la detectem en el grau que caldria. Lo de l'ESCO 28 no està. Lo de el dret d'audiència, lo del dret d'audiència, que és l'altra qüestió bàsica, pues sincerament, por sus agendas los conoceréis. Así n'hi ha un, no un grup ni una causa menor, sinó una causa
que aglutine a molts, alcaldes, corporacions de tots els colors polítics, pobles, comarques i territoris. I si no paren de demanar audiència i reunir-se amb vostès i es neguen el pa i la sal en aquest sentit, a mi de què me val l'article d'avui, no? Per tant, com estem vivint en paral·lel dos realitats ben diferents, doncs nosaltres excuse dir-los que presentem algun dubte sobre la seva retòrica. I a partir d'ahí, doncs, també el dret de sol·licitud hi acaba. Dret d'audiència i dret de sol·licitud, dos grans conceptes d'aquest reglament. ¿Vale? Dret d'audiència, ja els he dit com se'l gasten vostès en la vida real. Dret de sol·licitud, tampoc han acceptat una proposta que es van fer. Diu, decidirà l'òrgano competente a qualsevol proposta de la societat civil o de les associacions de veïns provincials. Ostres, ja que aprovem el reglament, jo vull saber qui decidirà les activitats que se li proposen a la Diputació, les orientacions, qui decidirà? Se decidirà des d'un òrgan plural, independent, un òrgan representatiu, o decidirà el poder? És molt important, és que és crucial. I si arrenquem en un reglament que no defineix, és com lo de Romanones, no? Hagan leyes que ja farem reglaments d'amagat sense passar per el filtro democràtic i plural, que seria el ple i la jornada d'avui i l'hora d'ara. Per tant, gràcies per el tono, senyor Sales i senyor Moliner, però no és el reglament que nosaltres desitjaríem. Senyor Sales. Gràcies, senyor president. Només tres coses. Tres. La primera és que el consens, i també crec que ho ha fet referència al senyor Rondedeu, el consens no és acceptar al 100% les propostes que fa un dels grups. Al final, tots ens hem de deixar pèls en la gatera en una negociació. Per tant, és impossible que totes les propostes que vostès porten a una negociació puguin ser acceptades per el conjunt. Dos, respecte a que una referència que ha fet vostè de que la participació i el PP i la transparència ja sabem com és. Mire, jo vinc d'un ajuntament que porta més de 20 anys sent un referent en transparència i en participació. No així, a tota Espanya, un referent. En el que és consells de participació ciutadana, el que són consells de districte, el que és treballar des de les juntes de districte colze a colze amb els veïns tots els mesos. Per tant, vostè diu, és que vostès són com el conde de Romanones. No, no, acabem d'aprovar un reglament que ens possibilitarà encetar un camí de coparticipació amb els veïns i a través d'aquest consell de participació amb els veïns anar millorant, anar pulint, anar treballant al pas del temps totes aquelles qüestions que puguen ser matisables, millorables de cara al futur. Per tant, el pas que hem donat és decisiu. Totes les qüestions que puguen ser millorables seran millorades precisament en aquest Consell de Participació Ciutadana. I tres, estem parlant de nous temps, però jo crec, senyor Colomer, que vostè viu en temps passats. Jo li comentaré una cosa. Vostè viu de la il·lusió de seguir parlant de l'aeroport, enyore la polèmica de l'aeroport, deixa estar a l'aeroport. L'aeroport és un instrument que ens ha de donar prosperitat a aquesta província. Deixa estar a l'aeroport. Ja sé que vostè continua instal·lat en la polèmica de l'aeroport. Deixa estar d'una vegada a l'aeroport. Si vol parlar de coses del passat, parla del Castor, que segurament tindran moltes més coses que aportar els socialistes sobre la qüestió del Castor que sobre la qüestió de l'aeroport. I ja, per últim, la referència que fa al dret d'audiència, jo li puc dir, dret d'audiència, les dues associacions antifracking que han volgut parlar en aquesta diputació, en dues ocasions s'han reunit amb el diputat responsable de l'àrea, el senyor Mario García, quan ell, a més, es va donar l'informe que el propi president Moliner va encarregar sobre la qüestió del fracking, i en el document estan d'acord les dues associacions. S'han reunit en dues ocasions amb el diputat de l'àrea. Com està parlant vostè de dret d'audiència? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sales. Precisament, filant en l'última qüestió que estava dient el diputat del Grup Popular, i no sé si manejant-me, com deia el senyor Colomer, entre la rutina i l'osadia, ja és curiós que quan es parla de dret d'audiència, en tres anys i mig, l'únic exemple que hagi pogut trobar de col·lectiu no atès en aquesta casa sigui un col·lectiu que ha sigut atès
dos vegades per este grup i em consta que per algun altre diputat també per fer-los corresponsables d'una decisió dura. En el tema del fracking, que jo sé que al senyor Colomer li provoca excitació política, vull dir-li clar a vostè que per molt que la seva rutina quotidiana faci que sigui un tema recurrent, la gent en la província de Castelló sap perfectament que si en el Maestrat no hi haurà perforacions de fracking, és degut a que dos grups polítics d'esta casa es van ficar d'acord en el seu vot en contra per encarregar un estudi que permetirà de manera tècnica avalar la tesi que el fracking no era adequat en aquesta província. Pot dir-ho tantes vegades com vulgui. Totes les vegades que ho dirà, se manejarà vostè entre la rutina i l'osadia. Senyor secretari, punt número 4. N'hi haurà que votar el 3 primer, és cert. Votem en primer lloc la urgència d'aquest punt i de tants com ho requerisquen al llarg del plenari. Vots a favor de la urgència? Unanimidad, senyor president. Respecte del punt número 3, vots a favor? En contra? Abstencions? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y la abstención del Grupo Socialista. Done lectura al punt número 4. Proposición, aprobación de la estrategia provincial para el fomento del empleo, emprendimiento y promoción económica 2015. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. Señor Salvador. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, nuestro grupo, todas y cada una de las acciones que el equipo de gobierno ha traído para el tema del fomento del empleo, la creación del empleo, hemos estado siempre a su lado, hemos estado a favor. No ha sido así cuando nosotros hemos traído propuestas a este pleno en el que solicitábamos planes de empleo para jóvenes u otra forma de actuar. Hemos respaldado siempre, aunque entendíamos en algunos casos, como se ha manifestado después, el plan de empleo conjunto, primero, que fue un auténtico fracaso, 81 de 1.400 puestos de trabajo, e incluso el segundo plan de empleo, 396 de los también más de 1.400 que se tenían que crear. No obstante, por peregrina que sea cualquier planteamiento, a nosotros nos parece correcto el trabajar por el fomento del empleo. Pero claro, es que aquí utilizamos el eufemismo para hablar de fomento del empleo. Porque, claro, el aprobar la estrategia y el fomento del empleo de la provincia de Castellón significa plan provincial de formación e intermediación laboral, plan provincial de promoción e iniciativas empresariales, plan provincial de apoyo a la consolidación empresarial. Ninguno es de la creación de empleo directo. Esto ya vino el año pasado, usted lo recuerda, señor Sales, discutimos sobre este tema, vamos a votarle a favor, pero no utilicemos eufemismos de cara a la prensa para decir que estamos generando tantos puestos de trabajo o que se podrán crear, porque además después esto se tienen que adherir los ayuntamientos, quien quiera hacerlo, y no estemos engañando a gente que está en expectativas de encontrar empleo diciéndole que la Diputación fomenta el empleo y lo que estamos haciendo evidentemente es fomentar la formación, que nos parece muy bien, pero que no utilicemos el eufemismo para confundir y colgarnos un titular que realmente no se está haciendo. Señor Sales. Gracias, señor presidente. Bien, efectivamente, este debate ya se va a producir el año pasado. Yo no sabría decirle quién es el porcentaje de responsabilidad que tiene esta estrategia de la Diputació en la reducció de la desocupació a la província de Castelló i en el foment del treball. Jo li he comentat moltes vegades, senyor Salvador, el que li agraeix evidentment el to i a més la seva voluntat de votar a favor aquesta estratègia, que no és missió de les institucions el crear llocs de treball. Nosaltres no fem contractacions directes. El que creem són les condicions per a que els empresaris i els emprenedors puguin crear riquesa i puguen crear llocs de treball. El que sí, si en alguna cosa de tota l'estratègia que plantegem, del Pla Provincial de Formació i Intermediació Laboral, del Pla de Promoció d'Iniciatives Empresarials i també del Pla de Reconsolidació Empresarial, si en alguna cosa tenim que veure en que enguany hi hagi 3.215 desocupats menys que n'hi havia a 31 de desembre de 2013, respecte a l'1 de gener del mateix any, jo personalment me n'alegre. Si 14 desocupats menys cada dia, entenem que és per alegrar-nos. Si 5.073 castellonencs més estan cotitzant a la Seguretat Social avui en dia, entenem que és positiu. Si 19 mesos consecutius de baixada interanual de l'atur, entenem que és una bona notícia.
i un 11% menys de joves a l'atur ens anima a continuar treballant. Satisfets? Pues, home, ni molt menys. Mentre hi hagi una sola persona que estigui desocupada, evidentment no pensem en una altra cosa que no sigui la de treballar per a continuar reduint la lacra de l'atur, però home, la veritat és que mirem en un cert optimisme el fet que el passat mes de desembre s'hagin pulveritzat totes les previsions i que hagi estat el millor mes de tota la sèrie històrica, que és la segona vegada consecutiva que baixa la desocupació en la sèrie interanual, la primera va ser el 2013 i ara està del 2014, des que va començar la crisi, que els resultats en general a tota Espanya ens conviden a una certa esperança. S'ha iniciat 2015 amb 417.000 afiliats més a la Seguretat Social a tota Espanya i veiem que s'ha invertit una llarga tendència que ha dut a moltes famílies a passar greus dificultats i que ens han dut al desànim durant aquests anys, però que ara les dades almenys ens donen uns certs arguments per a l'optimisme, perquè des de 1998 no s'havia produït un descens en l'ocupació com el que s'ha produït ara el 2014. Per tant, la recuperació de l'ocupació que s'està donant en totes les comunitats autònomes, a més, té algunes dades significatives, que també a la província de Castelló són remarcables, i és que quasi un 25% dels contractes que s'estan donant en aquests moments són contractes indefinits, el qual és un símptoma que les perspectives de les empreses comencen a ser millors i que el clima del país està canviant. Per tant, en aquest panorama d'esperança, que no vull pintar especialment de colors, perquè soc conscient que n'hi ha encara massa contractes temporals, si n'hi ha un 25% vol dir indefinits, és que n'hi ha encara un 75% de temporals, o encara n'hi ha sectors com l'agricultura on encara s'està destruint ocupació, això encara ens anima a redoblar encara més esforços i a treballar per a evitar o millorar la situació de l'atur en aquests moments. Nosaltres el que plantegem en aquesta estratègia al final és treballar moltíssim en els sectors, analitzant l'estructura provincial, treballant en el sector, en els treballadors, treballant en els emprenedors, treballant en els empresaris, per tal de millorar específicament la situació de cada un d'ells. N'hi ha xifres que ens animen a pensar que estem treballant en la línia correcta. Ara mateix, dels 22 empleats que n'hi havia en el taller d'empleo de taller d'ocupació de Segorbe, avui en dia no ho estan treballant, han trobat lloc de treball. I eren persones de difícil inserció laboral, perquè eren tallers per a persones que tenien especials dificultats. Això vol dir que un 40% d'aquelles persones que s'han format en un taller de treball avui en dia estan treballant. En els dos tallers que en aquests moments tenim en marxa, en Morella i en Albocàsser, dona la casualitat que per primera volta ens ha tocat rebaremar de nou, perquè mentre s'havia seleccionat ja aquesta gent, 6 de 10 en Morella i 4 de 10 en Albocàsser han trobat feina i per tant han hagut de tornar a baremar per agarrar gent. Vull dir que el panorama està canviant, les coses s'estan fent raonablement bé i des de luego jo agraïs que el voto favorable i anem a continuar treballant en aquesta línia. Gràcies. Senyor Salvador. Sí, muchas gracias, señor presidente. Bueno, estamos de acuerdo en parte del fondo, porque habría que descontar también cuántos se han ido de Castellón para calcular la tasa de la gente desempleada que queda. Pero es que además usted ha dicho que es crear las condiciones para que se cree empleo. Estamos de acuerdo, pero ustedes rompieron todas esas reglas en el segundo plan de empleo conjunto, que era contratación directa desde los ayuntamientos, con el único fin de bajar las tasas del paro durante 3 meses, cobrando contratados durante 10 o 20 horas, cobrando sueldos irrisorios. Eso también es realidad y lo sabe, señor Sales. Nosotros lo vamos a apoyar. Bienvenidos al cambio de postura de Fomentar. Nos alegramos muchísimo de que se vaya recuperando, pero tengamos en cuenta en qué condiciones. Nosotros nos hemos ofrecido a colaborar con ustedes en cualquier plan de empleo. Nunca nos han llamado. Le vuelvo a reiterar de nuevo nuestra disposición a trabajar en el próximo plan de empleo conjunto, que debería de salir ya para poder seguir bajando esas cifras del desempleo, para seguir trabajando en que muchos menos castellonenses tengan que llegar al fin de mes en situaciones complicadas o no puedan llegar al fin de mes. Por lo tanto, en todo lo que sea bueno para los castellonenses nos encontrará. Pero, le repito, para finalizar, evidentemente, bienvenida sea toda la formación, pero es un eufemismo llamar fomento del empleo a este plan. Sí, gracias, señor presidente.
quan fem un, si fem una estratègia per a dinamitzar l'economia i crear les condicions que se crea treball, no es pareix bé. Si fem plans de contratació directa, tampoc es pareix bé perquè aleshores diuen que és electoralista. Jo crec que haurien de posar-se un poc d'acord en els plantejaments que fan. Almenys, avui en dia, senyor Salvador, sabem que Espanya, que quan la van deixar vostès estava a punt de ser rescatada, a punt de fer fallida econòmica, a punt del default, i que estava instal·lada en l'absoluta desesperació, avui en dia està caminant per la direcció correcta i està veient la llum al final del túnel. Es podrà qüestionar si la recuperació podia haver estat més ràpida, però l'evolució, la tendència de la nostra economia és la prova del nou de que la recepta del Partit Popular per eixir de la crisi era la correcta, era i és la correcta. I aquesta recepta nosaltres, senyor Salvador, que un govern amb determinació i uns espanyols volcats en aquest empeny. Jo els pregaria que, en fi, ja que fa vostè gracietes també sobre el que tenim peregrines idees i tal, jo els pregaria que deixaren de menysprear l'esforç que els ciutadans estan fent, perquè de la crisi estem eixint sobretot gràcies a l'esforç i al sacrifici de la gent, un sacrifici que efectivament ha deixat moltes ferides i moltes marques com per a que puguem fer gracietes en el tema. I des de luego vostès gracietes cap ni una, i lliçons sobre com crear ocupació, senyor Salvador, me permetrà que li digui que cap ni una, perquè al cap i a la fi, si hem arribat a aquesta situació, ha sigut gràcies a la seva imperícia, no a la seva en particular, sinó a la del govern que vostès sustentaen, que són vostès els que van duplicar la taxa de desocupats, que són vostès els que van trobar un país en un 0% de dèficit i el van deixar en més d'un 9%, i per tant, de vostès podem esperar ajuda, com avui faran votant a favor d'aquesta estratègia, però lliçons ni una, i sobretot perquè veient el govern de França com està capgirant la situació, suficient per a comprovar quina és la direcció adequada. Gràcies. Moltes gràcies. Sometem a votació, per tant, el punt número 4. Vots a favor. Unanimidad, senyor president. Dóna lectura al punt número 5. El punto es el de dación de cuenta del informe del personal eventual que requiere la ley 27/2013 de racionalidad y sostenibilidad de la administración local. Dóna lectura al punt número 6. Es la proposición de aprobación de las atribuciones de las funciones del puesto de gerente del Patronato Provincial de Turismo. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del punt? Unanimidad, señor presidente. Dóna lectura al punt número 7. Proposición de aprobación de la modificación de la ordenanza reguladora de la Administración Electrónica de la Diputación Provincial. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. La lectura del punto número 8 de infraestructuras. Proposición de aprobación de la renuncia de actuaciones incluidas en el plan de mejora de eficiencia hídrica para el 2014 que afecta a los municipios de Culla y Navajas. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Doble lectura al punto número 9. Proposición, aprobación, autorización del gasto para el 2015 del plan de mejora de eficiencia hídrica. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Doble lectura al punto número 10. Proposición, aprobación, autorización del gasto para el 2015 del plan de adecuación, en este caso de instalaciones municipales. El dictamen es también favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Doble lectura al punto número 11. Proposición de aprobación de la autorización del gasto para el Plan Provincial de Obras y Servicios. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Doble lectura al punto número 12. Proposición de aprobación, renuncia a subvención al Plan de Adecuación de Instalaciones Municipales de los municipios de Viver, Cortes de Arenoso y Morella. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Por lectura al punto número 13 de la Comisión de Hacienda. Es un punto de dación de cuenta, en este caso del informe relativo al periodo medio de pago del mes de diciembre, calculado de conformidad con lo establecido en el Real Decreto 635 del 2014. Te la palabra, señor Borrachina. Buenas tardes. Muchas gracias, señor presidente. Daré, si les parece, a los señores diputados cuenta de forma conjunta de este punto decimotercero y del siguiente decimocuarto, que son informes diferentes sobre una misma cuestión, que es el periodo medio
de pago y la situación de morosidad de la Diputación Provincial de Castellón. En el primero de ellos, que es la información que mensualmente venimos suministrando en virtud de la Ley de Estabilidad Presupuestaria, se determina que la Diputación Provincial estaría pagando en un periodo medio de pago de menos 11 días los 3.155.000 euros que abonó durante el mes de diciembre. Y en concreto el Consorcio Provincial de Bomberos y el Patronato Provincial de Turismo, que dirigen Andrés Martínez y Luis Rubio, pagaron en un periodo de menos 16 y menos 18 días respectivamente. Y sin embargo, quiero dar cuenta también del informe trimestral de morosidad, que ofrece una información más clara referido al cuarto trimestre del año anterior y que arroja un periodo medio de pago de 7 días, 7,01 días. Digo que este ofrece una información más fidedigna porque es difícilmente comprensible para el público general que alguien pueda ofrecer datos negativos de periodo medio de pago. Por tanto, el periodo de este informe trimestral de los últimos tres del año ofrece una información que dice que desde que la factura está conformada, es decir, desde que la obra se ha realizado correctamente o el servicio o el suministro han sido prestados o servidos de forma adecuada, se ha tardado solo 7 días, incluyendo sábados y domingos, es decir, una semana natural, en tener el proveedor en su cuenta corriente el dinero. Por tanto, se pagaría justamente, exactamente, en 7 días desde que se verifica técnicamente que la actuación ha sido adecuada. Por tanto, las 1.537 facturas que hemos pagado en ese trimestre, casi 6 millones de euros, 5.888.000 euros, si la memoria no me falla, que se han pagado a los 1.537 proveedores en los tres últimos meses del año, con el periodo complicado de las festividades de Navidad, se han satisfecho en ese periodo medio de pago de 7 días, lo que ha supuesto que el interés de demora satisfecho a las empresas pagado sea de 0 euros. Es decir, que al igual que los trimestres anteriores, la Diputación no ha tenido que abonar ningún interés de demora. Gracias. Muchas gracias, señora Barachina. Don lectura, señor secretario, el punto número 14. Don lectura al punto número 15. Proposición, aceptación de la delegación realizada por el Ayuntamiento de Fanzara para las competencias de gestión, liquidación y recaudación de vados municipales en la Diputación es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Proposición, aprobación de reconocimientos extrajudiciales que hace referencia a la asistencia técnica para la realización de actividades en el Centro Provincial de Energías Renovables, el servicio de mantenimiento de fotocopiadoras en color y el servicio de transporte discrecional de viajeros. El dictamen es favorable por mayoría. ¿Votos a favor? ¿En contra? Se aprueba con el voto favorable del voto popular y compromiso y el voto en contra del Grupo Socialista. Donem pas al despacho extraordinario. Primer despunt, señor secretario. Sí, es la proposición de aprobación de la modificación presupuestaria número 1 del organismo autónomo local Escuela Taurina de la Diputación Provincial de Castellón para hacer frente al pago de la parte proporcional de la paga extraordinaria del gerente, en su caso correspondiente al 2012, y el dictamen, en este caso, del Consejo es favorable por mayoría. ¿Votos a favor de la propuesta? ¿En contra? ¿Abstenciones? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular, el voto en contra de del compromiso y la abstención del Grupo Socialista. Donem pas a la segunda de los puntos del despacho extraordinario y dice la parte de mociones. Es la moción presentada por el Grupo Socialista sobre una nueva estrategia reivindicativa provincial. Señor Colomer, te la palabra. Sí, moltes gràcies, senyor president. Bueno, no és la primera vegada, tant de bo fora la darrera, l'última, que presentem una moció en aquests termes de canviar, de revisar críticament, de revisar per a millorar l'estratègia que té la província de Castelló i la principal institució que hauria també contemplar el paper del lobby de pressió
dels interessos dels pobles de Castelló en la resta de l'arquitectura institucional, però jo crec que aquest paper han directament han claudicat i no han renunciat a jugar-lo adequadament. I nosaltres sabem vostès que fa temps que denunciem, crec que ho fem no en solitari, sinó de la mà cada vegada de més organitzacions empresarials, econòmiques, socials, el maltracte que rep la província de Castelló des del punt de vista de la inversió pública d'altres institucions, perquè sense inversió pública és molt complicat que puguem assumir exitosament els reptes que tenim de millora de la productivitat, de la qualificació del territori, d'afegir valor al nostre potencial que tenim, de millorar en definitiva les constants vitals socials, econòmiques, empresarials, les infraestructures en la província de Castelló. És molt complicat que puguem sortir reforçats d'aquest període tan complicat per a tot el món si el govern central i la Generalitat en l'ús estricte de les seues competències no ens ajuden com ens mereixem. I ahir ho pot fer dues coses, o pensar-se i proclamar que ens ajuden, per tant, glossar i ovacionar a aquestes dues institucions, o denunciar en defensa del que penses que és una realitat, a més verificada per tota mena d'operador social i econòmic, que estem patint un doble centralisme de Madrid i de València, de València i de Madrid, que no saben interpretar bé les necessitats de Castelló. I vostè, com a president de la Diputació i aquesta corporació, podria jugar un paper extraordinari de defensa, de construcció d'un argumentari consensuat i compartit en la societat de Castelló, de crear un front en defensa de les necessitats que tenim, o quedar-se en la versió que tot va bé. Per què tornem a presentar aquesta proposta de canvi d'estratègia? Perquè ens molesta, políticament parlant, sobre manera, la docilitat. I hi ha el colmo que ens ha alertat i que entenem que cal reaccionar, és que paral·lelament han coincidit en el present, en el passat immediat, estic parlant d'uns dies, dos fets, dos premisses que crec que avalen l'oportunitat d'aquest debat i d'aquesta resolució que es plantegem. La primera qüestió és la manifestació pública d'organismes independents de l'Associació de Promotors que custodien les estadístiques i que vigilen quotidianament les estadístiques de la inversió d'obra pública en totes les províncies i en tot el territori, el toc d'alarma, el que ha significat la descripció del tractament vergonyós de greuge comparatiu brutal que pateix la província de Castelló respecte a la resta de províncies i de territoris de l'Estat. Per cada 58 euros que rep un habitant de Castelló, les províncies valencianes ne reben 95 i 129 per càpita, que jo crec que és una mirada. Les estadístiques, tots sabem el que deia Oscar Wilde, no? Hi ha mentires, grans mentires i estadístiques, però jo crec que aquest enfoque és centrar la qüestió en un òrgano que no és ni PP, ni Compromís, ni PSOE, ni uns, ni altres, ni les oficines, ni els gabinets, diguem, demoscòpics o publicitaris, propagandístics, de totes les institucions aquí afectades. Són els destinataris, la societat civil autònoma, independent, que no depèn de ningú, vol dir independent, que no depèn de ningú, i opinen des de la base empírica de la constatació de resultats. Una vergonya absoluta. Front a això, esperàvem per una llei de la causalitat, de causa-efecte, que el president de la Diputació o aquesta institució, jo què sé, en altres èpoques, però no cal mirar enlloc, vull dir, convocar ràpidament una junta portaveus o un plenari o que una roda de premsa per a reaccionar. I no, lluny d'això, segona premissa i acabe, Moliner aplaude el trato del govern de Rajoy a la província de Castellón i Moliner ressalta que Rajoy sí se interessa per Castellón. Clar, jo no sé qui li marca l'estratègia o li naix de vostè o de vostès o és una obra coral, però és molt poc rentable aquesta estratègia. Les institucions penalitzaran el conformista, el que ovaciona el tracte que rep, i se n'aniran a altre territori, en gent més correosa, més inconformista, més peleona, si em permeten el llenguatge col·loquial. La seva estratègia de docilitat, de conformisme i de glossar l'excel·lència
del doble centralisme que ens machaca com a territori, crec que és un error estratègic d'una magnitud desconeguda en la història de la província de Castelló. Vostè és el primer polític de la província de Castelló, el primer representant, i no pot llançar-se a ser el primer en frotar-li, per dir-ho així, l'esquena al jefe de Madrid o al de València. No pot ser este caràcter. Ha d'elevar el tono, el pols, però no d'una manera grollera i maleducada i del poli bueno i poli malo, que això passa antes, no? Sinó des del punt de vista d'un argumentari consistent, solvent, racional, consensuat i pactat. I vostè podria hi jugar un paper magnífic i gaudiria del recolzament, com ja fa anys que estem dient, jo crec que de totes les forces polítiques i socials, no? Crec que no està fent-ho bé, ni s'ha sentit, senyor Moliner, li ho tenim que dir en tota l'energia i respecte del món, perquè crec que s'està equivocant. Per tant, li presentem una moció que demana superar, en primer lloc, l'estat de satisfacció per el que rep la província de Castelló, perquè això és viure en Marte, això és viure, per dir-ho així, no? És viure fora de la realitat. Superar l'estat de satisfacció expressat per vostè i dos, crear un gran acord entre els agents socials que pensen diferent, entre els agents econòmics i empresarials que pensen diferent a vostè, crear un gran acord entre tots els grups polítics per a, en les Corts Valencianes i en el Congrés dels Diputats i en el Senat, plantar cara, canviar, no cal ofendre a ningú. No cal incrustar aquesta estratègia en la cultura de l'hostilitat de l'itumàs. Cal construir amb lealtat un argumentari de temes imprescindibles per entendre el nostre futur. I això és el que té que fer. Jo no entenc de cap manera com la seva reacció és aplaudir i qualificar de magnífic el tracte que rebem com a societat i com a territori. Gràcies. Senyor Andreu, té la paraula. Gràcies, senyor president. Us confessaré que la vida parlamentària, per així dir-ho, no, és una font inesgotable de sorpreses per a mi. La setmana passada vaig participar en un concili en l'Ajuntament de Castelló i ara, si ho entenem bé, i escoltant el senyor Colomer, crec que ho ha entès bé, se'ns demana també que ens pronunciem sobre l'estat d'ànim del president de la Diputació. Bueno, mire, no sé si forma part de les atribucions com a diputat. Diu que el ple de la Diputació insta l'equip de govern de la Diputació de Castelló a superar l'estat de satisfacció expressat. Mire, jo no estic d'acord en la seva satisfacció i estic d'acord molt en el fons del que ha dit el senyor Colomer, però votar sobre estats d'ànims me va gran. I el segon punt diu crear les condicions per a un gran acord entre els agents econòmics i socials, absolutament d'acord també amb el plantejament del Partit Socialista i modestament és el que intenta fer el meu grup. Com se fa això? Com creem un clima de confiança que pugui permetre anar més enllà d'una votació escueta? Doncs no ho sé, en el nostre cas, com no ho sabem molt bé tampoc, improvisem, pensem, suposem que això doncs, se fa participant d'aquells fòrums en els que tampoc estem especialment d'acord en el que se diu, per exemple. La reunió d'alcaldes, doncs el nostre representant va i és crític, diu que no està d'acord en algunes coses, però va, s'assenta allà, escolta el que diuen els altres, contesta, replica, no sé quantos. O jo me'n vaig un dilluns al desdejuni que presenta el senyor president de la Diputació, en el que vaig sentir que deia coses que no estava d'acord, altres que eren bastant indiferents i en algunes altres que sí que potser sí que estava d'acord i trec conclusions. Com se fan aquestes coses? Jo què sé, doncs anar creant una relació extraparlamentària, per dir-ho així, de fora del carrer també, de tindre una certa relació que òbviament tots els grups fem, el Partit Popular, el Partit Socialista, Compromís en els agents socials, etc, i que crec que també hem de fer entre nosaltres procurem estar el nostre grup en tots els debats que tenen vocació de consens, després de vegades ho aconseguim, de vegades no, de vegades ens posicionem a favor, però el que hem dit en el punt anterior no ho repetiré, de vegades quan considerem de la mateixa manera, deia el senyor Sales, que el consens no significa acceptar totes les propostes que fa el que té sentat davant, tampoc és el consens que no se n'accepti cap, per tant de vegades arribem a acords i de vegades no arribem a acords, però estem en totes i cada un dels fòrums on, en tots, ara per ara, som
minoritaris i som conscients del que el fet de ser minoritaris ens obliga a fer un esforç intel·lectual més gran per a veure si som capaços de bastir una xarxa que després pugui permetre tindre això que diuen en el segon punt, crear unes condicions per a un gran acord. Per tant, jo si el Partit Socialista fa una proposta concreta, perquè entenc el que diu i estic d'acord al 100%, una proposta concreta de crear, no ho sé, una comissió, una reunió, un document, un no sé exactament què, votarem afirmativament, sinó sobre els estats d'ànim, en tot el respecte és una miqueta cumbaià la moció, no sabríem molt bé com ens hauríem de posicionar. No patisquem pel meu estat, que estic bé. Un poc afònic, però res més. Senyor Folgado, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Mire, no compartís l'anàlisi que ha fet el senyor Colomer, però li tinc que prometre que sí que entenc la seva situació i entenc el per què vostè presenta aquesta moció, encara que, com dia el company Nom de Déu, pareix en ocasions un poc estranya alguna de les propostes que vostè planteja. I dic que l'entenc perquè vostè està en una situació molt complicada, està en una situació molt difícil. Vostè lidera en la província de Castelló i és la cara visible del que per a tots jo crec que passarà i serà recordat com el pitjor govern que ha tingut el nostre país, el govern del senyor Zapatero, un govern que va rebre un país fort en una situació econòmica molt positiva, en uns datos de paro magnífics i que vostès en aquesta situació els va costar tan sols 8 anys per aportar a una situació de quiebra, d'econòmicament afonat, en una tassa de paro que s'havia convertit en una situació d'emergència nacional i a les portes del rescat. Amb aquesta situació dramàtica, els espanyols, jo crec que acertadament, van decidir enviar-los a casa i encomanar-li al PP que una vegada més recuperara el país. Vostès sabien que anaven a perdre aquelles eleccions, estic convençut, però estaven políticament tranquils perquè sabien que l'empastre que vostès havien generat era de tal magnitud que pensaven que el PP no podria millorar la situació i això ens costaria també a nosaltres les eleccions, aquella frase que sentíem entonces d'esta crisi se cargarà a mans d'un president. Però la situació no ha anat com vostès pensaven i els espanyols, en la direcció del Partit Popular al govern, hem aconseguit girar la situació amb decisions difícils de prendre, amb decisions difícils d'entendre, amb decisions difícils d'explicar, però amb decisions, totes elles, molt necessàries. Decisions que han servit per girar els seus números rojos en números que ja comencen a ser blaus. Vostès van arruïnar Espanya dos vegades i nosaltres estem camí d'haver-la recuperat dos vegades més. I pese al que li dic, som conscients de que estem en la bona direcció, però que queda moltíssim camí per recórrer. Este no pot ser ni de lluny un discurs triomfalista. Volem que siga un discurs simplement realista, com antes també narrava el meu company Vicent Sales. I com li dia, la seva situació és difícil, perquè a més d'assistir diàriament a la recuperació, que ja ni vostès poden negar, a més veuen com en el pitjor moment, en la pitjor legislatura, possiblement en la legislatura, en més dificultats econòmiques, el Partit Popular des del govern està sent capaç de donar solució a allò que vostès van bloquejar, de donar-li viabilitat a les infraestructures estratègiques i productives que tots reivindicaven, que vostès ens van negar i que ara, com dia, en aquest pitjor moment estan eixint a la llum. I vostè dia, ara que tenim nous datos, li feia falta algun nou dato per a tornar a portar així aquesta moció que no té massa fundament de la manera que vostè l'ha presentada. En aquest cas, per a intentar confundir, ha utilitzat l'informe de la SEOPAN, de l'Associació d'Empreses Constructores d'Espanya, i ha donat alguns datos. El que no ha dit, i que és el que ha intentat confundir, és que en aquest informe no se comptabilitzen com a pròpies d'un territori o d'una província aquelles inversions en infraestructures que afecten a diverses províncies. Per tant, vostè s'ha deixat infraestructures importants com la de l'AVE, que vostè ens va negar. És com si, d'alguna forma, com si en la classificació de la Lliga de Futbol vostè al Madrid li llevara els gols de Cristiano Ronaldo. Estaria, evidentment, falsejant, manipulant adequadament aquesta classificació. I això és el que vostè ha fet. Quina és la realitat? Inversió
en els pressupostos generals de l'Estat de més de 147 milions d'euros per a culminar, per a que l'AVE vinga a Castelló, per als accessos al port, per a acabar les carreteres o fer alternatives en la Nacional 340, desbloquejar la 7, la Nacional 232, també per a pagar les desaladores que van construir vostès i que anaven a ser la solució per a aquesta província. Per tant, inversió n'hi ha. Vostè fa un anàlisi, crec, molt sesgat de la realitat. Senyor Colomer. Molt bé, moltes gràcies. No pensava que a final d'esta legislatura continuaríem parlant de Zapatero i de frases sobre caeran més d'un president. Jo la frase que recorde és la de Montoro, que per cert, després de molts mesos, este dissabte, contraprogramant una acció del Partit Socialista en València, donarà la cara, després de molts mesos d'haver demanat cita les patronals valencianes, donarà la cara a Montoro perquè totes les patronals valencianes estan fartíssimes, enervades pel maltractament inversor de Montoro i per descomptat de la Generalitat, que està absolutament tan arruïnada i morosa que ja ni se compta en ella, però sí en el tema de Madrid. I per tant, vull dir, no me critique a mi, no veig que en el tenor d'esta petició, en l'espírit i en la lletra, que per cert tornaria a escriure el mateix, vull dir, a superar l'estat de satisfacció expressat pel president de la corporació i a establir una nova estratègia consensuada, i ahí ve la càrrega política de fons, però sí que hi ha que superar l'estat de satisfacció. Jo no estic parlant de l'estat d'ànim, sinó un posicionament institucional i formal i oficial d'eufòria, de no demanar, de conformisme. Hauria pogut utilitzar un lèxic molt més agressiu, però ni se ho mereix com a persona el senyor Moliner, ni crec que és el nostre estil. Per tant, jo ahir han dedicat uns minuts a criticar, però clar que hi ha que superar un estat de satisfacció institucional, perquè la setmana que ve, no, perquè a final d'esta setmana vaig a vostè en tots els empresaris com a actors protagonistes de l'acció econòmica d'aquest territori, senyor Folgado, vaig a escoltar a Montoro i no m'escolta a mi, escolta a totes les patronals que després de la cita demanada en juliol del 2014 es digne a vindre contraprogramant un acte important que fa el PSOE. Interpretació nostra, pot discrepar, però justet este dissabte ve a València. Vaig a vostè a escoltar als empresaris i als actors econòmics. No han estat mai tan enervats, tan farts i tan desil·lusionats per el maltracte del que significa el pressupost que vostès estan lloant, alabant i ovacionant paral·lelament en aquests dies. Jo veig ahir una bipolaritat, una disfunció tremenda entre vostès i la seva càpsula en la que interpreten la vida de color rosa i els seus èxits econòmics i després la vida real, i com a castellonencs no ens podem resignar, i el seu sona a claudicació, sona a capitulació de primera divisió, no? Ja que parlava de futbol abans. No? Jo crec que el que hauríem de fer és precisament armar una estratègia, consensuar-la adequadament, citar a totes les forces vives de Castelló, polítiques, socials, econòmiques, sindicals, i fer possible un canvi en la manera de representar-nos i de significar-nos en València i en Madrid, perquè jo sí que afirme que hi ha un doble centralisme. L'ha hagut sempre, fins i tot en èpoques de govern diferent al seu, hi ha hagut sempre, però com deien els antics, el verí està en la dosi. I ara hi ha una sobredosi, una sobrecàrrega del que és menyspreu i desolació des del punt de vista... Mira, l'altre dia el senyor Moliner va participar en un foro que hi havia 5 ministres del PP. El vaig escoltar i per això ara me permetrà que li ho digui. En lloc diu, no puedo volver a Castellón sin que les pida nada. I en lloc de parlar de ferrocarrils, de carreteres, de corredor mediterrani, no me confongue vostè que és el responsable d'infraestructures, no me confongue el tercer fil, tercer raïl en el corredor mediterrani, perquè ens fa bobos a tots. Jo sí que ho soc una miqueta, però la societat civil i els actors econòmics no es traguen la farsa, la reducció del projecte que humilla a la societat castellonenca i les expectatives i promeses de passat, promeses que vostès han fet fa 4 dies i sobretot expectatives de futur. Parle-li de la CV10, de la 68, de la seguretat, de per què ens han vingut 300.000 euros menys per a l'Hospital Provincial, senyor Moliner, parle del taulell,
de com han legislat fiscal i energèticament contra el taulell, en la cogeneració, en el tema de les tarifes elèctriques, de tot el que han fet, parles d'innovació, parles de coses concretes. Diu, no me puedo ir d'aquí sin pedirles nada. I sap què demana? Demanen més reformes en la línia de l'austeritat, més retalls. Demanen més reformes, més de lo mismo, que continuen sesgant l'administració pública. Jo crec que en aquesta actitud, davant de 5 ministres, pues Castelló, a veure, a otra cosa mariposa, el que tenia que fer els pressupostos generals de l'Estat en una terra de conformistes és que no ens representen. Jo no sé si som molt o poc, i acaba, senyor Folgado, rebels, però des de llavors el que no som, som marionetes i ninots en aquest sentit. Vull dir, és una terra de gent laboriosa que treballa, que aguarda de les seues institucions un tracte responsable, equilibrat. Li he donat dades independents que les xifres ens humillen per càpita la inversió que ens ve. No ho diu el PSOE, ho diuen els propis promotors, els actors econòmics. I vostès ovacionant les polítiques de Rajoy o d'Alberto Fabra, que ni està, ja fa molt de temps, ni està ni se li espera. Acabe, vaig a vostè el dissabte i escolte a les forces vives de l'economia d'esta terra i després vote, bueno, ara ja segurament votarà que no, però a la pròxima, perquè igual n'hi ha una pròxima si continuen menyspreant a Castelló en favor dels seus jefes, igual n'hi ha una altra pròxima moció nostra, perquè fins a l'últim sospir no deixarem de reivindicar per lo nostre, escolte a la patronal i als actors econòmics i a la pròxima, ja que avui perd l'esperança, a la pròxima vote en defensa de Castelló més que en defensa del partit. Gràcies. Senyor Folgado. Moltes gràcies, senyor president. Una primera aclaració, dir-li que a Pedro Sánchez no el contraprograma Montoro, el contraprograma en tot cas Susana Díaz, que és l'única que li està fent aquesta contraprogramació. Mire, li dono la benvinguda a la reivindicació, i li la dono perquè vostè mateix en aquesta casa va votar en contra de demanar-li al govern central, a través d'una moció del Partit Popular, tot allò que necessitàvem per a aquesta província. Vostès entonces van votar en contra. I l'argument que van esgrimir entonces, i se pot llegir en l'acta, és que serà massa agressiu o massa dur a l'hora de demanar en la part expositiva. Tal vegada vostè volia una fórmula, com dia, més dòcil de cara al seu govern, entonces, com li dia el recordat Zapatero, no vaig a dir-li el ben recordat Zapatero. Vostè dia que li molesta la docilitat, jo li dic també que a mi em molesta ara en aquest moment tindre que a portes d'acabar la legislatura tindré que estar una vegada més fent balanç d'uns i altres, però la moció que vostè ha fet, l'única manera de defendre-la per a saber quina és la credibilitat d'uns i quina és la credibilitat de l'altre és veure quina ha sigut la seva forma de reivindicar quan en Madrid n'hi havia un govern socialista i què va aconseguir i quina està sent la forma de reivindicar del president Moliner ara que hi ha un govern del Partit Popular i què és el que s'ha aconseguit. No en conec una altra. I per això vull aprofitar aquesta segona intervenció per a contraposar les dues maneres de reivindicar i els logros que vostè va aconseguir per a aquesta província i els que estem aconseguint en tota humilitat, en tota la prudència. Sabem que encara hi ha moltíssima gent que necessita el Partit Popular seguisca avançant. Mire, vostè era el colomer satisfet que aplaudia i demanava el vot pel senyor Zapatero, que parlant de números d'empleo, mira, se'n diuen molts, però jo li promet, senyor Colomer, que els que més clars veig, i l'EPA l'altre dia ens en donava un, són els parats nous o despedits a través de cada dia de la legislatura. Vostès, en l'última legislatura del senyor Zapatero, durant 4 anys van tindre 2.000 parats al dia. 2.000 persones se n'anaven al paro en el govern del senyor Zapatero durant 4 anys. El que va fer el Partit Popular, el que demostra ja l'EPA, l'última EPA que hem tingut, és que 1.200 persones van encontrar cada dia un lloc de treball en el 2014. Triomfalisme? Ningún. L'únic que hem aconseguit és superar aquesta fase seva destructiva per a començar a caminar, com diem, en la bona direcció. I davant d'això que estava afectant a milers de castellonencs, vostès aplaudint el senyor Zapatero. No li van veure ninguna reivindicació ni ninguna protesta forta contra el president que estava permetint que moltíssims castellonencs pergueren el seu treball. Vostè, senyor Colomer, també estava satisfet i traia pit que el govern socialista del senyor Zapatero era el govern de l'AVE, com ja li vaig dir en algun altre moment. I després van agachar el cap quan el seu govern va decidir
negar-nos el AVE als castellonencs. Mire, li he tret del seu blog personal unes frases que me pareixen molt apropiades per a lo que estem parlant. Vostè dia allà el desembre del 2010. Acabamos de vivir un fin de semana histórico para Castellón. La llegada de la alta velocidad a nuestro territorio inaugura un tiempo de nuevas y mejores oportunidades para el desarrollo de nuestros municipios, sus ciudadanos y los sectores económicos. Reducir prácticamente la conexión entre Castellón y la capital de España constituye un motivo de satisfacción que debemos saber interpretar adecuadamente. ¿Ve? Pues esa satisfacción que usted tenía después se va a traducir en el boletí oficial del Estat, en la negativa del señor Blanco y la retirada de tots els contrats per a que el AVE poguera vindre a Castelló. Això va ser el que van fer vostès en les seues reivindicacions. I ara este govern, que no té ningú dret d'estar satisfet, pot tindre en el mateix boletí oficial de l'Estat la licitació de el AVE per a que puga vindre a Castelló, obres que estan en marxa. Això és la diferència entre les reivindicacions d'uns i d'uns altres. Mire, vostès estaven, m'imagine, també molt satisfets de que la gran aposta del govern d'Espanya foren aquells 1.800 milions d'euros que vostès van decidir enterrar, ofegar baix l'aigua. I mire, nosaltres haguérem fet en aquests diners moltíssimes altres coses que eren prioritàries, estratègiques i productives per a la província. Moltíssimes altres ho haguérem fet. Vostès van decidir apostar per el Castor, no sé si perquè era una aposta per Castelló o una aposta per alguna empresa constructora que tenia que fer el Castor. No ho sé. L'únic que sé és que nosaltres, si estem satisfets per alguna cosa, és que ara la Fiscalia estigui investigant a 18 persones per el despropòsit que vostès van portar a la nostra província. Miren, vostès estaven satisfets també en el senyor Zapatero per les inversions en carreteres, quan van ser incapaços de plantejar-nos ninguna alternativa al problema que té esta província, ho deis, com és la Nacional 340. I davant d'aquella situació, el president Moliner, en el treball que estem fent seriós en el govern d'Espanya, hem aconseguit que el seu incompliment d'acabar la CV10, la A7, ja estigui en els pressupostos generals de l'Estat. Hem aconseguit que ja s'hagi anunciat la liberalització de l'autopista AP7. I a més, mentre això arriba, també hi ha un desvio de transport pesat per a que se puguen reduir, i s'estan reduint moltíssims, els incidents en aquest punt. Vostè estava satisfet i aplaudia amb mans plenes al senyor Zapatero quan una de les seues primeres decisions a l'arribar al govern, decisions simbòliques i importants, va ser la que replega el boletí oficial de l'Estat, com veu, no vinguen retalls de premsa, el dissabte 9 de juny de 2004, quan vostè va decidir negar-nos l'aigua i derogar el Pla Hidrològic Nacional, una aigua que tenia que arribar a tots els valencians, també als castellonencs. I front a això que vostès van fer a través del boletí oficial de l'Estat, jo li conteste en aquell que vostè diu que no reivindica i que no treballa per la nostra província, també un altre document oficial, el Pla de Conca de l'Ebre, on el president Moliner ha aconseguit que 10 hectòmetres cúbics, hi hagi una reserva d'aigua de l'Ebre per a la província de Castelló de 10 hectòmetres cúbics i un finançament complementari important per a la nostra província. I això ho fem aquells que, com vostè diu, som submisos a tots aquells que ens governen. Mire, de veritat, no entenc que vostè vulgui ara vindre a donar-nos lliçons de reivindicar. Vostès tenen també, entre el seu honor, ser l'única agrupació provincial socialista de tota Espanya a la que Zapatero, mentre va ser president, no va visitar. Vostès tenen l'honor de ser l'única que en 8 anys, l'única província que en 8 anys no va vindre Zapatero a visitar. I no és perquè jo volguera que vinguera. M'hauria agradat perquè li haguem pogut transmitir de primera mà els problemes que teníem i per lo vist vostès no transmitien. Però el que estava demostrant era evidentment el seu pes també a l'hora de connectar o contactar en el president. El més preocupant no és que Zapatero no va estar en Castelló. El més preocupant és que durant aquests 8 anys en els que vostès van governar, Castelló no va estar en l'agenda dels socialistes ni en l'agenda de Zapatero. Mire, no entenc com vostè vol donar-nos consells de com reivindicar i no sé quin de tots els exemples haurien de seguir. Si la forma de reivindicar en la que vostè va reivindicar per l'empleo i van aconseguir 3 milions de parats, o la forma en la que vostè va reivindicar que vinguera l'AVE i no va arribar, o la forma en la que vostè va reivindicar que vinguera la CV10 i no se va fer, o la que vostè va reivindicar que l'APSA se liberalitzara i no se va liberalitzar, o la forma en la que vostè va reivindicar que els 1.810 milions no anaren a un Castor i anaren a altres coses. Miren, vostès, de fet, també tenen el curiós honor
de haver aconseguit i avant per la província allò que van dir que no farien, la presó d'Albocàsser, que també és per a fer-se-ho mirar. Mire, jo no entenc per què vostès no van alçar entonces la seva veu contra Zapatero quan va frenar, va paralitzar o va liquidar inversions estratègiques per a la Comunitat Valenciana. Nosaltres estem satisfets perquè creiem que anem per el bon camí, però sabem que des de la prudència hem de seguir treballant sense grans triomfalismes. I acabaré, i disculpen que igual m'ha allargat, en una frase que també extrae del seu blog, que diu aixina: creo sinceramente que se equivocan aquellos que no hacen otra cosa que devaluar lo conseguido. Como reza la canción de Jack, no abarateixis el somni o et donaràs menys preu a tu mateix. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sometem a votació la moció presentada per el grup socialista. Vots a favor de la moció? En contra? Abstencions? Se desestima la moció con el voto en contra del Grupo Popular, la abstenció de Compromís i el voto favorable del Grupo Socialista. Dono lectura, senyor secretari, a la tercera de les mocions dels punts de l'ordre del dia, del despatx extraordinari. Sí, és la moció presentada per el Grupo Socialista sobre la financiació municipal. Senyor Pérez, té la paraula. Gràcies, senyor president. En principi dir que el motiu d'esta moció és una realitat a la que ens enfrontem molts municipis en el dia a dia, perquè, com diu l'objecte de la moció, ja fa molts anys, massa, que la Generalitat arrastra tota una sèrie de deutes en els ajuntaments. Això a pesar de tots els mecanismes que l'Estat ha ficat en marxa perquè la Generalitat pugui avançar aquests pagaments tant en el FLA com el Pla de Proveïdors. Un total de 18.000 milions d'euros han vingut a la Comunitat Valenciana, però, malgrat això, la Generalitat, per la seva incapacitat o pel forat negre immens que havien produït, no ha sigut capaç de ficar-se al dia en moltes persones, tant físiques com jurídiques. En el cas dels municipis, hi ha molts municipis als quals se'ls endeuta, jo vaig ficar ahir una xifra també del 30% de recursos, però en molts casos és molt més major. Li vaig a ficar un exemple d'un poble, que en aquest cas, perquè no em digui que parlo exclusivament dels nostres, en aquest cas està governat pel Partit Popular, Ares, se li endeuta 450.000 euros amb un pressupost anual d'uns 200.000. O sigui, li adeuta més del doble d'aquest pressupost anual. Això comporta tota una sèrie de penalitats cap als municipis, perquè ens comporta que en molts casos hagin de recórrer a préstecs, a crèdits, per a poder avançar els diners amb tots aquests interessos que hem d'avançar els ajuntaments o hem de fer molts càrrecs perquè els nostres proveïdors, al fi i al cap, puguin cobrar i ho puguem fer d'una manera dins del marc legal. I en molts casos, quan demanem a la Generalitat, sobretot, que se faci càrrec d'aquests interessos, el silenci, en aquest cas, és un silenci administratiu que és favorable a la Generalitat, o sigui, no ens paga els interessos, bàsicament. I això comporta també una inseguretat en els municipis, perquè hi ha molts municipis que a l'hora de demanar una ajuda no tenen ni idea, i crec que parlo en nom de tots els alcaldes perquè ens passa i tots ens ho pensem a l'hora de demanar aquestes ajudes, de quants ens va pagar la Generalitat. No ho sabem. Està pressupostada en l'any 2015, però tal volta la cobrem en l'any 2018. Si a cas, potser encara més tard. En aquests casos, molts ajuntaments ja decideixen no presentar la sol·licitud de subvencions perquè tenen temor de dur-la endavant i després tarden molt a pagar i per això els impagaments que hi ha hagut els arrastra que no tinguin liquiditat per a poder dur endavant totes aquestes obres o serveis, i això comporta una dificultat dels municipis lògicament per a poder tirar davant projectes que ara més que mai serien d'utilitat per als municipis per a revertir aquesta situació de crisi que continuem tenint, perquè en el dia a dia les persones de a peu detecten que continuen en aquests problemes, problemes laborals, d'atur, que encara en tenim massa, i
en el cas dels ajuntaments també comporta que tinguem que renunciar moltes vegades quan se'ns dona una ajuda a aquesta subvenció perquè tinc que aportar el 30, el 40% i al final el que tinc que fer és aportar el 100% perquè la Generalitat pot mostrar de 3, 4, 5, 6 anys quizá tal volta més a poder cobrar-ho. Per tots aquests motius i per tal d'assegurar precisament aquesta liquiditat als municipis per a poder tirar endavant aquests projectes tan necessaris per a la nostra província, plantejàvem aquesta aportació, aquesta demanda a la Diputació que a través de lo que pugui ser com un mecanisme, a través de convenis directament en els municipis, mancomunitats, poder avançar els diners, els recursos d'aquelles entitats que tinguin concedida una ajuda de la conselleria, bàsicament per a que així pues, se puguen dur a terme i no tinguin que renunciar. Ajudes que són molt importants, pues, tant en el tema d'ocupació, per exemple, o en el tema de serveis socials. No? La mateixa Generalitat també adeuta esta casa al voltant de quasi el 30% del pressupost, de lo que vendria a ser un 30 milions d'euros aproximadament, i crec, senyor Moliner, que en este cas no podem tindre una diputació rica, amb liquiditat, amb possibilitats de poder fer aquest avançament de diners i que esta diputació deu estar a l'altura de les circumstàncies i a favor dels municipis fer aquest avançament de diners que suposaria, per exemple, en els tallers d'ocupació, assegurar el pagament de la nòmina d'aquests alumnes treballadors i de professors que d'alguna manera, pues, per exemple, la nostra província s'estan duent a terme en Altura, Segorbe, Mancomunitat de l'Alto Palància, Treguera, Benicarló, Consorci de Pobles Menuts, Mancomunitat dels Ports, Almassora, Borriol, Benicàssim, Vila-real, Mancomunitat d'Espan Mijares. Tots aquests municipis i totes aquestes mancomunitats segur que ho agrairan. I com li dia, pues, també el tema de serveis socials pues, comporta, en molts casos, per exemple, les residències municipals, en les quals pues, vostè va tindre recentment una visita a dir-li que actualment la Generalitat, per exemple, i li fico el cas concret del meu municipi, ens adeuda el 70% de la gestió de l'any passat, són 332.000 euros que de l'any passat no ens ha pagat, no sabem quan ens pagarà, ens han dit que probablement sigui al mes de març, en el pla social que hi sigui ara, i això comporta, lògicament, uns interessos que tinc que assumir els municipis desorbitats. I en el tema de serveis socials generals, algo tan bàsic com, per exemple, el que és la servei d'ajuda a domicili o les ajudes d'emergència que estem avançant els ajuntaments per a que determinades famílies puguin comprar els llibres de text als seus fills, per a pagar simplement la factura del dentista, per a comprar menjar o per a pagar un lloguer per tindre, aquestes ajudes les estem anticipant els ajuntaments i la Generalitat ens adeuta el 100% de tot l'any passat. No? Per això crec que ara més que mai hi ha que millorar aquesta situació, revertir-la, i vostè com a bon coneixedor, perquè crec que molts dels alcaldes del seu propi partit polític deuen vindre a reclamar-li a veure si pot fer alguna cosa per a que la Generalitat pugui pagar aquests diners, pues, se fique al costat dels ajuntaments i a través d'aquest mecanisme se pugui avançar aquests recursos tan necessaris ara més que mai. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. A mi al nostre grup em sembla una proposta molt positiva i tenim tota la intenció de votar a favor. Ens queda simplement dubtes de caràcter tècnic, si això tindria algun tipus de contradicció amb les bases de les convocatòries o si després un municipi no justifiqués com se resoldria. Si tècnicament no és viable, el nostre suport absolut i convençut. Senyor Barachina. Muchas gracias, señor presidente. En primer lugar, una pequeña aclaración. Yo sí que estuve en la reunión en la cual intervino Javier Moliner, donde efectivamente habían cinco ministros y una vicepresidenta del Gobierno de España, Soraya, la única vicepresidenta. El foro era exclusivamente de gestión pública y de reducción de la administración, por tanto no podía hablar de cuestiones de fomento porque no estaba la ministra de Fomento, pero sí es verdad que la vicepresidenta, que fue quien intervino, le agradeció a Javier Moliner que hubiese vinculado su sueldo a la percepción, al cobro de los proveedores, su nómina, el mismo día que decidió bajársela un 25%. Por tanto, como era un foro
y yo estuve, en el cual los ministros eran el de Hacienda, era la vicepresidenta, dedicado a la gestión pública, por eso no reclamó, como ya hizo en las mismas reuniones y en otros foros, sobre actuaciones de fomento. La propuesta que hace el Partido Socialista, señor Pérez, es una propuesta bien intencionada. Yo, de hecho, he tenido que consultarlo a la propia intervención, porque el hecho de prestar dinero gratis a los ayuntamientos es una buena cosa. Tanto es así que lo estamos haciendo. Es decir, en el pleno que tuvimos hace dos semanas, esta Diputación Provincial prestó 26 millones de euros a los ayuntamientos de sus fondos propios, y muchos de ellos no han pedido. En el caso, la mitad de los ayuntamientos del PSOE no han querido pedir la operación de tesorería. La cautela técnica que establece el señor Nondedeu es acertada, porque en la petición de información que le he hecho a la interventora viene a decir lo mismo que pensábamos nosotros, es que la financiación de pagos por parte de la comunidad autónoma a entidades locales, es decir, a la Diputación o ayuntamientos, excede de las competencias propias de esta entidad. Y, por tanto, excediendo la petición del PSOE de nuestras competencias propias, la Diputación Provincial, ¿qué ha hecho? Lo máximo que se puede hacer. Lo máximo es poner dinero prácticamente gratis. Los préstamos que nos han pedido, 57. Podían haberlo hecho 125, pero solo lo han hecho 57, menos de la mitad de los ayuntamientos. El tipo de interés, les hemos ofrecido 36 millones de euros, y el tipo de interés de los 10 millones que hemos pedido a los bancos es del 0,39. Es decir, es un tipo de interés, si se me permite, casi regalado. Costaría más el proceso de transacción, es decir, la creación de la mesa de contratación, el proceso de selección e invitación a las entidades financieras, que el pago de los intereses. Pero eso lo hacemos nosotros. Nosotros invitamos a las 6 mejores entidades financieras y elegimos la óptima, sin ninguna comisión. Por tanto, hemos ofrecido 36 millones, 10 de ellos de los bancos y 26 nuestros. Es lo más que podíamos hacer. Y la inmensa mayoría de los ayuntamientos ha rechazado este dinero porque la situación ha cambiado estrepitosamente. La intervención del señor Pérez es una intervención de hace 3 o 4 años, cuando los alcaldes socialistas se encerraban sin autorización y sin permiso en la casa del Scaragols. ¿Qué ha pasado de entonces a ahora? Ha pasado que España, aunque ellos no se han dado cuenta, nadie del PSOE se ha dado cuenta, España ha cambiado radicalmente. Ha cambiado en términos globales y en términos municipales. A los ayuntamientos la Generalitat ya no les debe 60 millones, les debe 21 millones. A fecha de 11 de noviembre les debe justo un tercio de lo que les debía antes, pero entre noviembre y enero van a cobrar 21 millones. ¿Quiere decir que existe la deuda cero? No. Cada ayuda, cada concesión de ayuda que hace la Diputación, el Gobierno valenciano o el Gobierno de España, nace de forma inmediata, en ese mismo minuto, una deuda por el importe de la subvención que se concede. Con lo cual, siempre estará abierto eso. La propia Diputación ha visto cómo, si el pleno pasado el señor Colomer tenía el dato de intervención de que eran 14 millones, la parte que la Generalitat tenía que reconocernos de deuda, hoy esa cantidad ya son 12 millones. Por tanto, hoy los ayuntamientos están de forma muy distinta, es decir, un tercio menos se debe a lo que se debía. Pero no ha sido por sorteo, es decir, esto no ha sido aleatorio. Los mismos ayuntamientos que se encerraban, los ayuntamientos quebrados del Partido Socialista en 2011, son hoy ayuntamientos con superávit. El 84% de los ayuntamientos de la provincia tuvo superávit en 2013. Y más del 90% de los ayuntamientos darán superávit cuando el próximo mes de febrero presenten cuentas. Y esto no ha sido una varita mágica, esto ha sido esfuerzo de los españoles y medidas del gobierno de Rajoy. Una medida detrás de otra. Y si quieres se las enuncio. 44 millones de euros de más cada año de subvenciones a la provincia de Castellón en la subvención que reciben todos los ayuntamientos. Participación en ingresos del Estado. Devolución. Recordará ustedes que cuando gobernaba el socialismo, que como bien ha dicho el señor
el señor Folgado nos arruinó por segunda vez el país, que cuando gobernaban reiteraron, pidieron, imploraron los ayuntamientos y la Diputación poder devolver en más años esos errores del 2008 y del 2009 que nos obligaban a devolver, en concreto a esta Diputación, 40 millones de euros. Y se negó. Hoy en día ese aplazamiento ha supuesto 6 millones de euros cada año, hasta este. Porque este año se ha dicho, ya no vamos a aplazarlo de 5 a 10 años. Ahora existe la posibilidad abierta de aplazarlo a 20 años. Es decir, al final los errores de unos los pagamos otros. Desgraciadamente, siempre ha sucedido así. Se tomaron, además, numerosas medidas, y yo les recuerdo que en aquella etapa en la que se encerraban en la Casa de los Caragols demandando el pago de las deudas, que a mí me parece justo y obligatorio que todas las administraciones paguen todas las deudas, no era un problema de la Comunidad Autónoma Valenciana, era un problema de 17 comunidades autónomas y no era un problema de algunos ayuntamientos, era un problema de 8.000 ayuntamientos. ¿Por qué era un problema de todos? Pues era un problema de todos porque no hubo control. Se perdieron todos los controles. Y el Estado, 31 de diciembre del 2011, tenía la misma deuda, el mismo déficit que Grecia, el mismo. Podía tenerlo mayor, pero decidió dejar hundirse a ayuntamientos y a comunidades autónomas sin ofrecerles los fondos de liquidez autonómico que ahora se están ofreciendo, la misma. Y hoy España, cuando va a pedir, le prestan más barato que a Obama. A Rajoy, hoy, le prestan más barato que a Obama, porque España es una nación más fiable que los Estados Unidos. Y en ese tránsito de tres años y medio, ya hablo de datos objetivos, mismo déficit que Grecia, quiere decir 9,6, empate, ni mejores ni peores que los griegos cuando gobernaban ustedes, hoy nos prestan más barato que a Estados Unidos en los mercados. Ese tránsito de tres años y medio a ustedes se les ha escapado. No se han dado cuenta. Es decir, las administraciones y España ha cambiado y ustedes siguen actuando igual que cuando se encerraban en la Casa de los Caragols. E insisto, un tercio se les debe a los ayuntamientos, menos de la tercera parte que entonces. Y se han activado no solamente el aumento de las subvenciones, el aplazamiento de las deudas de los errores de 2008-2009, justamente, qué casualidad, los años de los errores en los cuales ustedes autorizaron proyectos ambientales para construir ese megaproyecto del despilfarro que es el Castor, sino que además hemos hecho fondos de liquidez para que los proveedores, las pequeñas y medianas empresas, los autónomos que cerraban por deudas en toda España, hoy estén abiertos. Más de 100.000 millones de euros se ha prestado gratis. Este año gratis. ¿Qué quiere decir gratis? El 0%, señor Pérez. Este año, sin que los ayuntamientos lo pidan, el Gobierno de España, aquellos ayuntamientos que les ha prestado dinero con el Fondo de Liquidez, sin que lo pidan, sus préstamos van a tener el 0%. Eso podían haberlo hecho ustedes, pero no les apeteció. No les apeteció. Prefirieron hacer un proceso de centrifugación del déficit, es decir, que lo deban los ayuntamientos y las comunidades autónomas y yo me salvo. El Gobierno de España, el Gobierno Popular, con un ejercicio de responsabilidad absoluto, diciendo el Estado somos todos, yo salvo a las comunidades autónomas, sea Cataluña o sea el Ayuntamiento de Ares, yo salvo a las comunidades autónomas y a los ayuntamientos y asumo su déficit. Y por tanto, han sido medidas tomadas todas con ese objetivo que han dado su resultado. ¿Por qué usted hoy no se encierra? ¿Por qué ustedes hoy no se encierran en la Casa de los Caragols? Porque no les seguiría nadie. Sus ayuntamientos, que dan superávit, saben que este es el único gobierno de España que ha apostado por ellos. Y a la vez que hacían eso, aquí defendíamos mociones para evitar la supresión de ayuntamientos y la supresión de concejales. Y hemos sido el único país que ha pasado de la quiebra al superávit, sus ayuntamientos, han pasado de la quiebra al superávit sin suprimir un solo concejal ni eliminar una sola pedanía. Es decir, respetando la integridad territorial de España. Y eso lo hemos hecho con su oposición, con su resistencia, y ahora descubro también que con su más absoluto desconocimiento. Insisto, hemos hecho una operación de tesorería con el dinero prácticamente gratis y no lo han querido pedir. Lo han pedido 17 ayuntamientos suyos, el Ayuntamiento de Compromís, otros tres independientes, algunos populares, y no lo han querido pedir. Es decir, no quieren el dinero al 0,39%. No lo quieren. No lo quieren. Es decir, no lo han querido pedir. Podían haberlo hecho.
pero no lo han querido pedir. Por tanto, resitúese usted que no está en la España del 2011, sino en la del 2015, y las entidades locales han vivido un cambio radical, un tránsito gigante. Pero hay más. Es decir, esto han sido una sucesión de medidas acertadas por salvar a los municipios. Ahora hay un paquete de 6 nuevas medidas, adoptadas en el último Consejo de Ministros del año pasado. Uno, usted lo ha citado, un fondo de liquidez para el gasto social, que le dice a la Generalitat y a todos los gobiernos autonómicos que aquellos compromisos que tengan por gastos sociales y por gastos educativos, un fondo de liquidez social, durante el mes de febrero, a usted le han dicho que marzo, bien, van a cobrar todos los ayuntamientos. Con lo cual, acabaremos la legislatura de Alberto Fabra probablemente con una deuda cero, con una deuda cero a los ayuntamientos, a las entidades locales. Por eso usted, aunque los convocase hoy mismo para encerrarse en la casa de los cargols, no les acompañaría nadie, nadie. Es decir, ¿cómo un ayuntamiento con superávit que rechaza créditos al 0,39 se va a reunir o se va a encerrar por impagos? No, nadie. Por tanto, usted debe ser consciente. Insisto, la iniciativa, aun estando fuera de la ley, es bien intencionada. Prestar gratis a los ayuntamientos es lo que hicimos en la última operación de crédito en este mismo pleno. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Pérez. Bueno, señor Barrechina, la verdad que oyéndolo parece que vivamos en el País de las Maravillas, es así. Le digo en el País de las Maravillas porque yo creo que vive en otro mundo, no vive la política municipal, no habla con sus alcaldes, no le trasladan a usted los impagos que tiene la Generalitat con ellos, no le trasladan los problemas que tienen para llegar a final de mes, a pesar de los pesares de que dice usted, de que gracias al señor Rajoy, no, no, gracias a la buena gestión de los ayuntamientos y de la mayoría de alcaldes que dirigen esos ayuntamientos, no gracias al señor Rajoy, porque se está pagando el plan de proveedores, se está haciendo también muchas veces para aquellos ayuntamientos que hicieron mal las cosas, pero a los que hicieron bien las cosas no se les paga esos intereses. Hable claro. Por otro lado, me habla del adelanto de dinero, que es una cosa que está contemplado dentro de la ley de haciendas locales, con lo cual no diga como si fuera gracias a usted o gracias a esta casa, está contemplado y son recursos que en este caso, el 75%, tenemos que cobrar en su día los ayuntamientos, que no son suyos, son nuestros. Le estamos pidiendo ese anticipo que marca la ley. Entonces, no me diga que sale de, como si saliera de usted, no, no, sale de la Diputación porque tiene esa encomienda de gestión que le hemos hecho los ayuntamientos. Por otro lado, pues bueno, en este aspecto más técnico, decir que, bueno, yo sí que había hecho una interpretación a lo mejor demasiado positiva, a lo mejor del artículo 57 de la Ley de Bases de Régimen Local, en la cual interpretaba que gracias a este artículo se podían firmar convenios dentro de esa ley mal llamada de racionalización y sostenibilidad, muy mal llamada así, y pensaba que por esa vía hubiéramos podido firmar un convenio. Si los técnicos han dicho que no es así, pues bueno, ha sido una interpretación, en este caso errónea mía, demasiado positiva de la ley, pero bueno, es una ley que, como digo, no se puede esperar tampoco demasiadas alegrías en lo competencial para los ayuntamientos. Decirle que creo que vive en un país que está fuera de lo que vivimos el resto de alcaldes, porque el pasado mes de noviembre se constató que el Consejo, dirigido por Alberto Fabra, del Partido Popular, es el más moroso de España. En estos momentos debe actualmente 4.490 millones, que usted ha dicho 20 no sé cuántos millones a los municipios, de los cuales 1.824 millones son a proveedores, facturas que debe a gente que contrata con la Administración, 1.824, y 2.666 millones a toda esa gente que seguro se encerraría con nosotros. Pero es que, ¿para qué nos vamos a encerrar? Si es que la Generalitat no paga, da igual que te encierres o no, no paga. Y le nombro ayudas a vivienda, farmacias, universidades, veterinarios, dependientes, etcétera, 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 y ayuntamientos, entre los cuales estamos aquí, que la Diputación está para ayudar a los ayuntamientos, se lo recuerdo. Y tarda en pagar, la Generalitat, 92,47 días, más del triple del tope legal. Pero es que ese problema nos hace que a los ayuntamientos muchas veces
tengamos que tardar a pagar por culpa de lo que nos arrastra la Generalitat. Ponga los pies en el suelo respecto a la situación Generalitat, ayuntamientos. Y también comporta que muchos ayuntamientos, muchos de la provincia de Castellón, estén en el ranking de los más endeudados de España por culpa de los impagos de la Generalitat, señor Barrachina. Y al lado de esa Generalitat, pues bueno, tenemos una diputación que claro, parece que a veces mira para otro lado. Yo le digo, usted ha dicho que eran bien intencionadas, le aseguro que era así, porque tal vez eso ha interpretado demasiado positivamente ese artículo 57 que habla de los posibles convenios, el artículo 36 de las posibles de las competencias de las diputaciones, porque alguna interpretación más positiva que seguramente la que el legislador, en este caso del Partido Popular, hizo sobre la ley y sobre la ayuda a los municipios y las diputaciones. Y bueno, por cierto, aunque no estaba dentro de la moción, pues sí que hay una cosa que la diputación puede ayudar, y no está dentro de la moción, pero a lo mejor es la ayuda técnica, la ayuda de los abogados de esta casa, para posibilitar que los ayuntamientos podamos cobrar los intereses de demora que nos debe la Generalitat desde hace tantos y tantos y tantos años. Entonces, lo dejo ahí como abierto, no estaba dentro de la moción, pero por lo menos esa posibilidad sí que existe y pueden poner los mecanismos de la Diputación al servicio de los pueblos. Gracias. Moltes gràcies, senyor Andreu. Gràcies, senyor president. Una aclaració només que anem a votar. Reconeixien que tècnicament a lo millor no era possible, la mantenen, no la mantenen? Si tècnicament no és possible, vostès decidissin si la retiren o no. Jo pensava el que tinc que votar. Sí, la mantindrem igual, sí. Senyor Barrachina, de l'hora. Muchas gracias, señor presidente. Yo lamento parecerle situado en el país de las maravillas, pero he dado datos ciertos. Es decir, la gobierno valenciano debía 61 millones, hoy debe 21 millones. Cada día paga más rápido. En lo que llevamos de año nos han pagado 10 millones de euros a la Diputación, que lo hemos ingresado, y a los ayuntamientos. Durante el año pasado, usted es bien consciente de que recibió 206.000 euros, 111,73 céntimos en su ayuntamiento de deudas, lo sabe, es decir, pues tengo el listado de todos los ayuntamientos, por tanto, todo el mundo está cobrando. Por eso usted, aunque quisiera, nadie le seguiría encerrarse en ninguna parte. Esta ya no es la España socialista de las largas colas de impago a proveedores. Todo el mundo, todas las administraciones pagan hoy mucho más rápido que antes. ¿Sabe usted que incluso este gobierno de España acertadamente ha vinculado los topes salariales de concejales, de personal eventual y de alcaldes al pago en 30 días? Lo sabe. Y sabe, por tanto, que aquellos ayuntamientos que incumplen están en situaciones económicas que tienen que regularizar de inmediato. Yo jamás he dicho que el dinero sea de Miguel Barrachina. El dinero es una posibilidad que ofrece la ley, la suya no la ofrece, y por tanto esta es, según los informes de los técnicos, contraria a la normativa, pero las que ofrece la ley se pueden hacer o no se pueden hacer. Nosotros la hacemos a un precio muy económico. 10 millones de un banco al 0,39, al final con el Euribor a tres meses al 0,41 y 26 millones de los fondos líquidos de la Diputación Provincial. Podemos hacerlo y lo hacemos porque nos apetece, porque queremos, porque debemos, porque nuestros ayuntamientos se lo merecen. El Gobierno de España podía prestar y presta. Cuando gobernaban ustedes, los fondos de liquidez no existían. ¿Ustedes podían prestar? Sí. ¿Quisieron prestar y ayudar a los ayuntamientos de la provincia de Castellón? No, ni a ninguno. No quisieron ayudar a nadie. No quisieron ayudar a ninguna comunidad autónoma. No quisieron ayudar a ningún ayuntamiento. Los 103.000 millones de euros prestados por el gobierno de Rajoy para que desapareciesen las deudas con proveedores lo ha hecho el gobierno de Rajoy y podían haberlo hecho ustedes. ¿Por qué no lo hicieron? Pregúnteselo usted a quienes tenían responsabilidades de gobierno dentro de su partido. Pregúnteselo usted a ellos. Nosotros hoy, la Diputación puede hacerlo. Si ustedes gobernasen, ¿harían estas operaciones de tesorería? Quizá no. O quizá sí.
Nosotros sí que lo hacemos. Ustedes, cuando han tenido la oportunidad, no lo han llevado a cabo. Cada día se paga más rápido, lo saben todos los proveedores, y cada día las administraciones deben menos a los proveedores. Nos hubiese gustado recibir un país como lo recibieron ustedes, con una provincia de Castellón, con casi pleno empleo y con dando superávit. Pero desgraciadamente lo recibimos arruinado. Y por tanto, durante 2013 y durante 2012 no se pudieron hacer maravillas. Ahora tampoco, pero me permitirá que yo no me entristezca. Yo al menos no me entristezco, hay políticos en esta provincia de Castellón que sí, que cuando escucho los datos de empleo, que cuando veo que el año pasado hay un 63% de personas con discapacidad más contratadas en la provincia de Castellón, yo me alegre. O 7.900 parados menos, yo me alegre. O 7.500 empleados más, yo me alegre. O 11.100 empleados en tres meses, yo me alegro. Y 1.000 nuevas empresas, me alegro. 22% más de coches vendidos, lo celebro. 12% más de turistas venidos a Castellón, me alegro también. Y un 14% exportado desde nuestro puerto, me alegro. Estoy feliz, me encanta. Es verdad que luego hay cenizos en la oposición que se entristecen. Y que cada vez que damos una buena noticia, en la provincia de Castellón hay gente que se entristece. Gente que se dedica a seguir al tram en sus cientos de viajes para ver el momento en el que pinchan y sacar la foto. Es verdad que tenemos una izquierda agorera y ceniza en la provincia de Castellón que se entristecen. Y cuando yo digo que lo que usted pide ya lo hemos hecho hace 15 días, prestar gratis a los ayuntamientos o casi gratis, usted se queda descompuesto. Y cuando le digo, señor Pérez, que la mitad de sus ayuntamientos no han querido el anticipo y van a recibir sin que lo pidan, a tipo cero, el interés de las operaciones, de los préstamos que Rajoy, siendo a tipo cero, regaló a los ayuntamientos, a usted le entristece. Y por tanto, permítame que no diré yo que vivo en el país de las maravillas, pero sí que le relate algunos datos, que entiendo que son datos hirientes, entiendo que son datos molestos, pero el dato es ciencia y lo suyo es brujería con los números. Lo suyo es brujería. Estos datos son ciencia. Lo suyo es brujería. Decir que hoy estamos peor que nunca es, permítame, brujería. Yo el dato que le doy, el suyo, dígame usted si es cierto. Le he dicho el ingreso que recibió su ayuntamiento, sume los 135 y le dirá que solo en dos meses 21 millones de euros, solo en dos meses 21 millones de euros han ingresado de esa malvada, de esa malísima Generalitat que mantiene unos servicios sociales, educativos y sanitarios de primer nivel mundial y jamás ha fallado en el pago de una sola nómina a sus empleados públicos. Gracias, señor presidente. Moltes gràcies. Abans de continuar amb l'aquelarre, sometem a votació la moció presentada per el grup socialista, que sí que em permetran que abans de sometre la votació recorde que porta un informe desfavorable de la intervenció d'esta casa. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Se desestima la moción con el voto en contra del Grupo Popular y Compromís y el voto favorable del Grupo Socialista. Donem pas al punt de precs i preguntes. Senyor Nadeu. Gràcies, senyor president. Sap si el Consell ja ha declarat Vic els bous de carrer? Senyor Bou. Moltes gràcies, senyor president. Jo volia fer-los una pregunta que ja la vaig fer en el ple passat. En el ple passat, respecte a la carretera de Castelnuovo, la CV200, que us vaig ensenyar aquesta foto en què la valla ja està finalitzada, en la que us vaig demanar que ens donaran la documentació, ja ens l'han passada, però a la vista de la documentació tinc una pregunta, és a dir, a la vista d'aixes obres executades i finalitzades de forma irregular, i veient l'incompliment de l'Ajuntament de Castelnuovo, què pensa fer aquesta casa? Eixa una qüestió. I respecte al que s'ha dit així, al senyor Barragina només m'agradaria comentar-li una coseta. Per favor, no diga mentires, l'any 2009, govern d'Espanya de José Luis Rodríguez Zapatero, va haver un pla de pagos a proveedors. Ho dic perquè això de que vostès què farien i vostès què han fet i què han deixat de fer, pareix que se li ha oblidat. Vull pensar que és que se li ha oblidat
pero ese síndrome de Estocolmo que tiene cara de Madrid, en vez de defensar los nuestros ayuntamientos, pues parece que a usted le va más defensar al gobierno de España. Yo le demandaría que defensara más los nuestros ayuntamientos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. 103.000 millones de euros son los que se han prestado en estos tres años. Yo me gustaría saber ese plan de pago a proveedores, quién lo solicitó y por qué importe era. El plan que hizo usted, sí. Gobierno de España. No, no, perdón, perdón. Lo hizo el Gobierno de España, ese plan de pago a proveedores, en el año 2009. Pero lo que le estoy preguntando es, ¿conoce usted a alguien que haya pedido ese plan de pago a proveedores? ¿Quién? Señor Salvador, tiene la palabra. Pero no es capaz de decir ningún municipio, ¿no? Señor Salvador, tiene la palabra. Sí, gracias, señor presidente. No es, bueno, no es un turno de debates varios, turno de diálogos y preguntas. Yo quisiera pedirle, señor presidente, que se cree una comisión de investigación para distintas subvenciones y actuaciones que entiendo que supuestamente se han hecho de manera irregular en el Ayuntamiento de Higueras. Mire, ustedes firmaron un convenio para el campo del tiro con el Ayuntamiento de Higueras de 60.000 euros, que no está en funcionamiento, está denunciado en Fiscalía y está completamente paralizado, pero esta Diputación sí que ha pagado por completo los 60.000 euros por una obra que está inacabada y que no está funcionando. El local de pensionistas de La Purísima ha recibido 30.644 euros, colocación de piso, luminarias, mobiliario, fontanería, electricidad, mobiliario, rehabilitación de equipamientos, menaje del comedor. Y qué casualidad que en Higueras, señor presidente, no hay centro de pensionistas. Al menos el presidente nos ha dicho que el local que ellos tienen no tiene ninguno de estos equipamientos. Ninguno. 30.644 euros en el acondicionamiento del Club de Personas Mayores La Purísima de Higueras. Y el presidente de la agrupación no tiene constancia absolutamente nada de ninguno de estos ingresos. Un local completamente vacío es lo que tienen. Por otro lado, también en el 2010 recibió el Ayuntamiento de Higueras una subvención para placas fotovoltaicas por valor de 18.000 euros que no están instaladas. Si usted pica al Google Maps, va a ver Higueras desde arriba, se va acercando, no hay placas fotovoltaicas instaladas. También ha recibido la subvención de esta Diputación. También, por otro lado, recibió 77.000 euros para la segunda fase de la piscina y graderío de la pista deportiva. ¡Qué casualidad que tampoco hay ni una sola grada! A mí esto me genera ciertas dudas. Me genera ciertas dudas y me crea cierta alarma cuando el que ejerce de secretario del Ayuntamiento de Higueras, que también lo hace de Pavías y de Montán, es un funcionario de esta casa, que es el portavoz de Jérica del Partido Popular, que es quien certifica que todo esto se ha realizado. Como todo esto nos genera dudas, y yo no quiero presuponer nada, señor presidente, le insto a que se cree una comisión donde se aclare cuándo han llegado a sus subvenciones, cómo han llegado, quién ha justificado, quién ha nombrado a ese secretario que tiene un correo electrónico de la Diputación y desde la Generalitat Valenciana nos dicen que no les consta. No les consta que tengan ningún secretario nombrado en Higueras. Esto nos genera dudas del funcionamiento de un ayuntamiento que certifica y justifica en esta Diputación cosas que los vecinos nos dicen que no están y que yo insisto, algunas he comprobado. Pero no, como no quiero prejuzgar, le invito a que se haga una comisión de investigación para ver todas estas supuestas negligencias que están ocurriendo en el Ayuntamiento de Higueras y que creo que usted, con su talante de transparencia, querrá aclarar exactamente igual que yo. Me genera dudas que hayan llegado subvenciones que no sean, que se han justificado y no están en el pueblo. Me genera dudas de que el secretario no conste la Generalitat Valenciana, como que está nombrado como secretario y tenga un correo de esta Diputación, que me gustaría saber si es trabajador de esta Diputación, laboral, contratado, no sé de qué tipo, cómo ha accedido a ese puesto de trabajo. Y desde luego lo que me gustaría saber es que si se han certificado, si están esas obras realizadas, que nos dicen que no están. Y si no están, en algún sitio ha ido a parar ese dinero. Por lo tanto, señor presidente, ponga cartas en el asunto, diga cuándo y cómo vamos a investigar todo esto por el bien de esta Diputación. Compartís que ambos usted toda la preocupación, perdonarle la máxima transparencia a la cuestión y el convide a que demà passat, el dijous,
pude consultar en els serveis tècnics d'esta casa tota la documentació respecte de totes les subvencions que ha rebut l'Ajuntament d'Higueres, juntament amb el diputat responsable de l'àrea d'infraestructures i aquells diputats que puguen estar afectats en la matèria per a poder consultar tota aquesta documentació i de manera compartida, vostès i nosaltres, requerir totes aquelles qüestions sobre les que pugui aparèixer qualsevol fil de dubte dels fons públics a què s'han destinat. No consentiré ni toleraré que n'hi hagi cap duda d'allà on han anat els fons públics d'esta Diputació, almenys mentre jo he estat al front de la mateixa. Sí, gràcies, senyor president. Bueno, primer, simplement un apunt que m'ha preguntat el senyor Barrella d'on trac eixos dades. M'ha dit que de brujeria, pues és del Brujo Montoro. És el Brujo Montoro que en novembre va fer eixa aclaració, un estudi del Ministeri d'Hisenda. Vull dir, el Brujo Montoro, el vidente Montoro, no ho sé què dir-li. Per un altre costat, dir que avui a la Comissió de Presidència, és una pregunta, ha passat un punt de l'ordre del dia en el qual ens hem estès i volíem demanar més informació al respecte sobre la possible baremació que hi ha hagut en aquest punt, que és la convocatòria de subvencions en espècie per a participar en l'itinerari formatiu internacional del programa d'apoi a joves emprendedores. Ens hem estès perquè, curiosament, de les quatre persones que en aquest llistat estan, una en concret, en Sone, que és la filla de l'alcalde de la Vall d'Alba, Andrea Martínez, i una altra persona és segon tinent d'alcalde de Culla. I ens ha sobtat una miqueta que dues persones, molt lligats en aquest cas al món municipal o en el PP, pràcticament de noves generacions, tinguin la possibilitat, per davant d'altres, potser de rebre aquesta formació en espècie, i per això ens agradaria tindre totes aquestes dades de la baremació, perquè no hem tingut accés. Al igual que en el cas anterior, a la mateixa hora, en el Departament de Recursos Humans tindrà tota la documentació al seu abast perquè no hi hagi cap sombra de duda, la qual m'agradaria que abans de sembrar-la tinguérem els coneixements de causa suficients com per a no voler tirar la pedra i amagar la mà, com per a enterar-se de les documentacions i denunciar-ho només si hi ha una irregularitat. Tinguem la responsabilitat tots de no contribuir a sembrar sombres de dudes sobre la gestió pública, que al final el desgast i la falta de credibilitat de les administracions públiques l'acabem pagant tots, i molt em fa pensar que uns més que uns altres. Vale, continuo, tenia diverses preguntes. Per un altre costat, és coneixedor que també ell en el meu poble hem sigut bastant afectats. Hi ha hagut una sèrie d'onada de robatoris en l'interior. La seguretat en l'interior, i de fet el senyor Roig està fent últimament bastants articles en premsa sobre incrementar les penes i demés, però clar, hi ha una actuació prèvia que és la d'evitar aquests robos. Cal dir que la Diputació de Castelló invertís a la vora d'1.300.000 euros en el que és la vigilància dels seus edificis, invertís molts recursos en el que és la realització de lo que són les obres dels quartels de les casernes de la Guàrdia Civil, que és una competència, que és estatal, però que en el seu dia la Diputació va decidir ajudar, perquè interessava políticament, suposo, dir que se milloraven per la Diputació aquests quartels. I ho dic, que aixina de clar, perquè al final del cap també molts municipis estan preocupats també per aquesta seguretat, molts ciutadans estan preocupats per aquesta seguretat. De fet, nosaltres demà també tenim una reunió oberta a tota la gent, perquè el que té trasllada la gent és bastant angustiós. En ell sabia demanar-li a la Diputació que mirar la possibilitat de treure algun tipus de subvenció, ajuda, per a ficar mesures, diguem, pal·liatives o que puguen, per exemple, el de les càmeres de seguretat en el tema de la vigilància de tràfic, perquè sols es poden ficar en aquest tema, moltes vegades són mesures dissuasoris que ajuden, però que lògicament no eviten robos, però una línia d'ajuda en aquesta línia no aniria tampoc mal. L'última pregunta és referent a un tema que és la regió celtibèrica. Nosaltres, des de l'Ajuntament de Forcall, ja fa
bastantes meses, vam iniciar el contacte en esta entitat que impulse lo que es coneix com la regió celtibèrica. Vam impulsar també una reunió així a la Diputació de Castelló, en la qual va estar present Domingo com a responsable de l'àrea en estes persones. Això va ser sobre el mes de juny, si no recordo mal, no me falla la memòria, i ho vam fer perquè pensàvem que la província de Castelló devia d'adherir-se a esta entitat. Bàsicament és una entitat que s'ha anomenat en este nom, que lògicament a nosaltres pues a mi ens agradaria que se digués d'una altra manera, però és un impuls a la possibilitat de que a través de fons europeus se pugui crear un ITI aquí en tota la regió, diguem, més despoblada d'Espanya, en la qual estan compreses diverses autonomies i moltes províncies, les quals ja s'han adherit, i ho dic perquè crec que és una oportunitat que perdem. No? Vostè també està presidint Partenàlia i bueno, en aquest cas són fons europeus que podrien vindre directament com a ITI a tota la regió d'interior, la més despoblada, més que inclús Lapònia, lo que englobe esta regió celtibèrica. Dir-li que nosaltres, a través de la Mancomunitat dels Ports, la setmana que ve anem a fer una reunió junt en la comarca del Maestrazgo de Terol per a impulsar-la, perquè pensem que ja és moment de donar un respaldo a iniciatives d'aquest tipus que lluiten precisament per la despoblació de l'interior castellonenc en aquest cas. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, ho estudiarem en detall. Gerardo. Sí, senyor president. Una qüestió. En quina fase es troba actualment el projecte de la depuradora de Borriol? Si ens podria informar. Gràcies. S'ha adjudicat la redacció del projecte substitutiu i estem a l'espera de l'entrega de la documentació tècnica per a poder procedir a la licitació de les obres tal conforme ens han comprometre. Senyor Colomer. Sí, gràcies, president. Mire, yo diré alguna cosa. La última vegada que va vindre el Rajoy a Castelló, señor Folgado, va ser per a apoyar al expresident de la Diputació. Frases que han sigut reproduïdes mil vegades després. No? Això, per la seva informació, perquè serà segur un matís no cert, l'última vegada que va vindre Rajoy a Castelló va ser en Peñíscola. Sí. I no va apoyar a ningú. Bueno, no, és que ni me recordo perquè no s'ha notat, vull dir, d'acord. La única vegada... Vostè no vaig anotat, no vol dir que no hagi passat. Notat, que és on vaig? La pregunta és... No, jo recordo a Rajoy en Castelló. El record de tota Espanya en Castelló. És que se'l recorda cada dia, a Rajoy en Castelló. És curiós. Ara que hem parlat de qui ve i qui no ve. A Rajoy se'l recorda sempre, lligat a Castelló. I li asseguro que per a aquestes visites, pues, la veritat és que no ens fan especialment feliços. Mira, jo volia preguntar, si me voldrien dir quines obres, quines infraestructures, quins projectes en esta legislatura, no me'n vaig més enllà, en esta legislatura, no? Perquè serem també notaris, podem fer arqueologia, pim-pam-pum, uns contra altres, d'acord, ¿vale? Això és, forma part de, malaïdament, no? De, malauradament també del guió, però som sobretot actors del present. Jo estic aquí per a valorar fonamentalment, i vostè també, l'acció de govern, vostè per a exaltar-la i jo per a trobar-li algun defecte, i és la gràcia del sistema, de la pluralitat de l'oposició i del govern. Voldria saber què està fent la Generalitat i el govern d'Espanya en la província de Castelló en esta legislatura. Vostè abans m'ha fet el símil de Ronaldo, molts gols són de penalti, també se'ls compten, no? Però, a veure, si lo de Ronaldo és... El AVE, que és el tercer rail, permetrà que li digui que això és la gran estafa reduccionista del gran compromís que era el corredor mediterrani. És que no té res que veure, no? Però ja li conte aquest tema, ja li el conte, ¿vale? El tercer fil li el conte. Però me poden explicar, em poden fer un inventari del que significa este recolzament de Rajoy i d'Alberto Fabra en la província de Castelló en esta legislatura? És que algú en el futur recordarà aquest cicle com a productiu per a la província de Castelló, en termes històrics? Podem fer el relat de les inversions, de la transformació del nostre territori? Mira, jo li volia comentar, senyor president, que seria molt important que explicaré, en ordre a la transparència que vostè, de la qual vostè parla sempre,
que compareguere. Abans ho he dit, y no es un tema menor, es que para nosotros es un tema trascendental. Sense prejuzgar el tema turístico para res, mezclarlo en difuminar el valor de una puerta de entrada a un territorio, como es un aeropuerto o un port o una central de autobuses, es mezclarlo de una manera perversa. Yo me quedo en la gestión, porque es la gestión de lo público, de Aerocas en vostès y el Consell, del cual también parlat aquí, tenemos la obligación de hablar. ¿Vostès por qué no expliquen las características y los pormenores del contrato que llegue a la Valent en la administración pública? Sería un ejemplo magnífico de transparencia y de superar la retórica y ser exemplarizantes. Expliquen por qué esta empresa asumís un riesgo cero y por qué, vinguen o no vinguen avions o vingue ningú, cobrará 25 millones en el temps que le han. Vull dir, yo creo que eso es muy importante y el día que lo fase será creíble y será don Javier Moliner, pero en mayúsculas, que ya lo es. Pero será, como presidente de la Diputación, será el presidente de la transparencia. Porque si son tan valents para hablar de l'aeroporto y para vender el 20 años, también habrían de explicar los pormenores de esa cuestión que son del todo interesantes, ¿no? Asumís que el repte, porque son como el Guadiana. Cuando el tema no interesa, no se puede hablar del aeropuerto. Cuando el tema parece que hay una noticia, que siempre acabe siendo mentira, pero una noticia que puntualmente puede ser interesante, allí están vosotros en primera línea. Expliquen eso. Es la prueba de foc, la prueba de algodón de la transparencia. Expliquen el contrato que han suscrito en la Valent. Explíquenlo públicamente. Per cert, la Valent fa mesos que ens està denegant una visita al grup socialista a l'aeroport. Jo crec que l'aeroport no és un coto privado de caza, no? Encara que n'hi haurà molts conills i molta... Jo crec que és de tots, no? És que la Valent ha fet bo, des del punt de vista de la transparència, a Juan García Salas. Nosaltres hem visitat l'aeroport i hem vist el que hi ha. I hem vist el que hi ha perfectament, no vull recordar. Però ara, què passa que estem vetats a l'hora de visitar? Ho hem demanat formalment. Jo li ho dic perquè si vostè és la garantia de la transparència, ajuda'ns a visitar. Perquè antes, fixa-se vostè, Juan García Salas ens va rebre automàticament i ens va explicar tot el que vam voldre saber en aquesta qüestió. Mire, avui fa... Estos dies s'està celebrant el juí per l'incendi de l'Alcalatén. Seria molt bo transmetre, i vostè hauria de liderar-lo, jo li ho comento, però aprofiteu vostè, enviar un missatge de solidaritat, de comprensió i de recolzament a tots els veïns i els municipis afectats. Que, per cert, quan el govern d'Espanya, senyor Folgado, del maleït Zapatero, va dedicar 3 milions d'euros per a restauració d'allò, aquesta diputació no es va aclarir en la Generalitat ni en ningú i es van tornar en un episodi més que vergonyós, un episodi surrealista de les bones pràctiques institucionals i administratives. Després, també voldria dir-li algo que abunda en l'actitud i en l'estat de satisfacció, perquè l'actitud és la pedra angular de tot el que ve després i totes les polítiques que es volen o no es volen fer, l'actitud. Mire, quan un grup municipal, que és el seu, de Villafranca, diu que si no hi ha SAMU, la SAMU estem parlant d'algo crucial per a la vida, per a salvar vides de les persones, que si no hi ha SAMU no es presentaran, surt vostè i diu que garantiran la llista. No la SAMU, que garantiran la llista. Vull dir, la pròxima vegada trie abans ser president de la Diputació que no president del seu partit i del Partit Popular. A nosaltres i sobretot als veïns jo crec que els agradaria aquest tipus de mirades de la vida real. I per últim, en aquest moment en televisió, aquest matí, estan fent un reportatge, ho dic per les mirades d'uns i d'altres, sense cap dogmatisme ho vaig a plantejar. Hi ha una televisió que està fent un reportatge de Raül, un jove d'un poble de Castelló que està en coma, que la conselleria li ha retirat el servei de fisioteràpia. Això és una realitat, això és una realitat que projectem. I senyor Barrachina, algo s'haurà de fer, no? Algo hauran de reaccionar en aquest sentit. Per què mantenen tancat, si tot va tan bé,
¿Por qué mantienen tancat después de 6 años el centro ocupacional para personas discapacitadas de Peñeta Rocha, que es seu? ¿Por qué el mantienen tancat? Personas discapacitadas, formación ocupacional. Es el último escaló social de los menyspreats, de los arraconats, de los oblidats y de los humils. Si todo va tan bien, 6 años tancat el centro ocupacional de Peñeta Rocha, es también una prueba evidente de que, home, ni vostès ni nosaltres, no? A l'hora de descriure acertadament i objetivament la realitat de la província, però un poc de humilitat sí que tindrien que injectar-se'l en vena, senyor Barrachina i senyor Moliner. Gràcies. Gràcies, senyor Andreu. El fill de l'últim prec del senyor Colomer, dir que, com és lògic, he estat parlant llargament amb l'alcalde de Betxís. Aquesta persona viu a Betxís, l'Ajuntament de Betxís li ha donat totes les ajudes d'emergència necessàries. He preguntat a l'equip de govern de Betxís si calia que traslladara a la Diputació algun tipus d'ajuda. M'ha dit que de moment no, que estan les línies obertes en Diputació i en Generalitat, i amb independència del prec concret que feia el senyor Colomer, que podem subscriure, dir que el tema de Betxí dins de la mala actuació, entenem nosaltres, del govern, està controlat, entre cometes. Moltes gràcies, senyor Nom de Déu. Bé, jo crec que no vull resistir a contestar-li al senyor Colomer les últimes plantejaments. L'última crec que ja ha quedat contestada per el senyor Nom de Déu. Sap vostè i saben ben bé els alcaldes de l'incendi d'Alcalatén que compten amb tota la solidaritat, el recolzament i l'afecte d'esta institució, i en allò que puguem ser los útils, crec que hem evidenciat durant aquest temps la voluntat d'ajudar-los a superar la situació que es va viure, com bé ha relatat vostè, en l'any 2006. Fa vostè sempre, en una afició prou quotidiana, ús de forma sesgada de declaracions polítiques. Afortunadament no tots tenim la mateixa afició, perquè si tots tenim la mateixa afició això pareixeria un diàlogo de besugos en el que un parla de figues i l'altre contesta de raïm. Afortunadament jo dic que no ho fem tots. Vostè té l'afició d'agarrar declaracions sense importar-li molt bé quina ha sigut la pregunta i agarrar aquesta resposta i trasladar-la a una pregunta diferent que fa vostè. Per tant, si a mi en un acte públic els periodistes em pregunten el PP presentarà llista en Vilafranca, jo podria contestar-li per la SAMU, per la plaça de Bous o per qualsevol altra cosa, però hauria quedat en ridícul. Per tant, vaig decidir de forma responsable contestar-li per allò que me preguntaven. Vostè ara, clar, agarra aquella resposta, li canvia la pregunta i diu que a mi me preocupa la llista del PP i no la SAMU. Hauria pogut pensar que si el que m'hagueren preguntat és per la SAMU, haguera contestat per la SAMU, perquè tinc prou afició a intentar contestar del que me pregunten i no d'altres coses. Evidentment, si haguera fet l'esforç de seguir llegint i no quedar-se en les tres primeres paraules de la resposta, haguera vist que, a més de dir que garantia que el PP anava presentant llista en Vilafranca i en els 134 pobles restants, a més d'això vaig dir que treballaríem junt amb els veïns de Vilafranca per a que tingueren la millor atenció sanitària possible. Si ho hagués acabat de llegir, s'hagués donat compte que no només havia contestat això, sinó que havia contestat inclús el que no m'havien preguntat, perquè entenia que era un objectiu primordial. El que passa és que vostè intenta traure-ho de context i xina ridiculitzar-lo. Sense cap problema li farem arribar la relació d'obres que han fet possible durant aquest últim mandat la Generalitat Valenciana i el govern d'Espanya en la província de Castelló. Li farem saber com en temps d'austeritat dos governs compromesos poden ajudar a resoldre alguns problemes. Podria demanar-li a vostè que em presentara la de la legislatura passada del govern central, però ja s'ha dit en este plenari i no cal repetir-la, Castor de Saladores i Presó en Albocàsser. És el resum senzill i que podem contraposar-lo amb la relació que li farem arribar. I respecte de l'aeroport, tema recurrent en Vespa de Fitur, crec que hauria de saber vostè que allò que l'escandalitza, que és que l'empresa adjudicatària percebisca de l'administració pública 2,5 milions d'euros
durante los primeros años en la posada en funcionamiento del aeropuerto, debería de ser capaz usted de ficarlo en comparación en el que ocurrís en la resta de aeropuertos, en la resta de aeropuertos o en la resta de infraestructuras. No con el cap infraestructura que sigue, que done beneficios per si mateixa. Cap infraestructura. Todas las infraestructuras costen un mantenimiento porque aunque tienen que donar beneficios no es a la infraestructura, sino es al territorio al que le presten servei. El AVE de Madrid a Valencia per 50 millones de euros al año y ninguno se plantea que sigue roín que perga 50 millones de euros al año, porque no tiene que guanyar diners el AVE, tiene que guanyar diners Valencia y Madrid, y tienen que guanyar diners los territorios a los que dona servei una infraestructura. Todos los aeropuertos de España, excepto tres, todos los aeropuertos de España, excepto tres, perden diners a final de año, excepto tres. Los tres que tienen más tráfico, porque evidentemente en unas condiciones singular. Curiosamente, dos de ellos tienen una característica insular, el cual li fa que tinguen molt més tràfic del que seria normal en un destí com el d'ells. Tots els aeroports d'Espanya, la resta, tots perden diners. Però és que els que tenen que guanyar diners no són els aeroports, els que tenen que guanyar diners són els destins turístics als que presten serveis. Aeroports similars en característiques, costaneres com el de Girona, com el de Reus, són aeroports que a final d'any a Aena li costen no 2,5 milions, no? Per damunt de 25 milions d'euros molts d'ells. Per això se justifica que el conjunt d'aixòs aeroports acaba donant una xifra de pèrdues a l'entitat pública que en alguns anys ha superat els 700 i 800 milions d'euros. Per tant, que l'administració pública ha de ficar diners per a que aquestes infraestructures funcionen és exactament el mateix que fa la Diputació quan fica diners en les carreteres. Per supost que les carreteres no poden donar diners, les carreteres tenen que permetir que el territori avance. I aquesta és una infraestructura que el que busca és que el territori avance. Per tant, el que s'ha buscat és un model de gestió que li costa a l'administració pública els menors diners possibles, perquè si compararem aquest aeroport en aeroports de similars característiques inaugurats no fa massa temps, estaríem comparant casos en els que a l'administració pública li costaria molts més diners, cas Huesca, cas León, cas Ciudad Real, a l'administració pública li costa molts més diners tindre'ls oberts des d'una visió pública d'Aena que el cas de l'aeroport de Castelló en el que tens tassat quin és el seu cost. I vostè demana visitar l'aeroport, ho té facilíssim, ho té facilíssim. L'aeroport està obert, l'aeroport està obert. L'aeroport, dins de no molt pocs dies, tindrà vols anunciats en pantalla, pot agafar-lo vostè, perquè li puc assegurar que no hi ha cap tipus de control en l'escàner que a vostè li impedisca poder passar el control de seguretat. Cap tipus de control en l'escàner. Podrà passar el control de seguretat i si no s'ha llevat tot el metall de damunt, ni siquiera pitarà. Salsa la sesión.